Bon dia. Anem a començar en puntualitat europea, no espanyola. Val? En primer lloc, no, pues, donar les gràcies a la Comissió d'Investigació per tindre aquesta iniciativa d'encetar aquesta primera jornada d'Explora, d'investigadors. Donar les gràcies a tots els investigadors que formen part d'aquesta parrilla que tenim des de les 12 fins a les 3 i pico, que crec que és molt interessant. També he dit que hi ha investigadors que després han demanat incorporar-se a la parrilla, però bueno, les següents edicions pues, les tindrem en compte. Jo crec que és una bona iniciativa perquè d'entrada ja tenim molts companys que s'han incorporat a esta jornada d'Explora, ficar en valor lo que seria les nostres línies de recerca transversal que hi ha en este campus. Crec que és important que no només sapiguem nosaltres què és el que fem dins del campus, sinó poder pues, projectar a l'exterior què és el que està fent i no conformar-nos en molts números d'investigació que té el centre. Volia donar les gràcies pues, a Josepa, a Carles, a Sandra, a Pilar, al nostre subdirector també de Pla Estratègic, Pellegrí, que ens ha envoltat en aquest projecte, a Vicent, que al cap i a la fi pues, aquestes coses són possibles per a les persones. La Comissió d'Investigació ha decidit una jornada que pensa que és emblemàtica i important, encaixa en aquesta línia de Gandia, de Ciutat de la Ciència i la Innovació, també, i d'alguna manera és una manera de resumir d'una manera senzilla tot el que es fa en el campus. Crec que, bueno, pues, que esteu així, que seguiu per streaming aquesta jornada, pues, que qualsevol cosa que isca, qualsevol dubte, que ficau en contacte amb nosaltres, en algun membre de la Comissió d'Investigació, per poder donar-li cobertura a qualsevol cosa que vulgueu des d'aquest centre. I res més. Crec que tenim que ser estrictes en els tempos, perquè hi ha molta gent i tot el món té que aportar moltíssim del que es fa en aquest campus de Gandia. Moltes gràcies. Bon, doncs, anem a començar. Bon dia a tots. Un xicotet canvi en l'ordre. El millor és incorporar un poc més tard, us he avisat. Per tant, començarem en tecnologies interactives i immersives, a càrrec la ponència de Fernando Boronat. Com a norma mínima, quan falten 2 minuts, jo us avisaré. Bon dia a tots. Moltes gràcies als organitzadors per haver-nos convidat a presentar la nostra investigació en el campus. Bé, jo sóc Fernando Boronat, jo crec que ja tots els que esteu així em conegueu. Vaig a fer la presentació en valencià, no tenia previst, però bé, ja que estem parlant tots en valencià, jo també. La presentació està mitja en castellà, mitja en anglès, però bé. Jo represento el grup de comunicacions multimèdia interactives i immersives. És un grup emergent format des de fa uns 5 anys, més o menys. Està format per professors de diverses àrees multidisciplinars, personal contractat, tenim diversos contractats, becaris d'investigació i, sobretot, últimament, alumnes de grau i de màster. L'àrea de la investigació està molt relacionada amb la docència en el campus, perquè englobem des de telecomunicacions fins a electrònica, matemàtiques, turisme, audiovisuals, informàtica. I les principals línies d'investigació estan relacionades en el camp de la informàtica i telecomunicacions. Tenim diversos projectes d'investigació, de recerca i de desenvolupament en vigor, 3 regionals i 2 locals, relacionats amb càtedres en empresa i la UPV. Tenim col·laboracions també internacionals. Estem treballant en 2 grups holandesos i també nacionals en 2 grups a Catalunya. En quant a les línies d'investigació, tenim 4 línies principals. Les comunicacions o sistemes multimèdia interactius i immersius distribuïts en xarxa, el streaming de continguts multimèdia per xarxes IP, sincronització multimèdia, seria la més forta i en la que ja tenim diverses tesis
que han desenvolupat solucions i és pantalles multitàctils i col·laboratives. Vaig a desglossar un poquet més aquestes línies. La primera, la de sistemes immersius interactius i distribuïts en xarxa, treballem a nivell de mesura de paràmetres de qualitat de servei i qualitat d'experiència. A nivell de qualitat de servei mesurem paràmetres a nivell de tecnologia de xarxa i tecnologia a nivell d'aplicació, paràmetres com el retardo, el jitter, les pèrdues, etc. I a nivell de qualitat d'experiència mesurem l'opinió que té l'usuari de les aplicacions o de sistemes que programem o que desenvolupem. També fem estudis de mercat per veure què és el que volen els usuaris, quines preferències tenen, quines expectatives tenen de les aplicacions que fem i a partir d'ahir les desenvolupem. També d'aquesta línia, a part dels continguts audiovisuals, també estem incloent en les aplicacions efectes multisensorials. Seria un poc el que es coneix per ahir com el cinema 4D, on a part de l'àudio i el vídeo tenim també colors, sensació de vent, de nebulitzadors d'aigua, fred, calor, etc. També estem treballant en aplicacions en 3D a nivell de realitat augmentada i realitat virtual. Tenim una sèrie de laboratoris, una sèrie de dispositius que ens permeten desenvolupar les aplicacions i provar-les a nivell d'introduir objectes virtuals en el que està veient-se a través d'unes ulleres, com les que vegeu en la foto que porta Dani, serien les que són transparents. I després també tenim cascos de realitat virtual i estem desenvolupant videojocs o aplicacions interactives en les que els usuaris poden entrar en un món virtual i poden interactuar amb usuaris que estan en altres llocs, no sols en el mateix laboratori, sinó en altres llocs, en altra ciutat, en altre país, i poden interactuar. He posat en totes les transparències, he posat links a una sèrie de vídeos que tenim en internet, per si algú se pot descarregar la presentació i pot veure els vídeos de tot, no dona temps a mostrar-los. A nivell d'aplicacions immersives també estem treballant en captura de moviments i interacció mitjançant gests o moviments dels braços o de les extremitats. Tenim sistemes professionals de captura de moviments, com el que teniu ahí baix a l'esquerra, on un usuari es posa un traje en una sèrie de reflectors d'infrarojos i unes càmeres capten aquests reflectors, formen el que és l'esquelet de la persona i a aquest esquelet li podem posar una malla i una textura i podem crear un personatge que podem posar en un món virtual en el que podem interactuar o pot interactuar un altre usuari que estigui en un altre lloc que també pugui entrar al mateix món virtual i puguem fer coses a nivell de teleformació o teleensenyança o dissenyant qualsevol objecte 3D. Tenim sistemes més baratets, menys professionals, com són el D-Motion, que seria el que controla les mans, i la Kinect, que és un dispositiu que va desenvolupar Microsoft per la seva consola Xbox, en la que se poden controlar gestos i se poden fer aplicacions, com per exemple la que està baix a la dreta, que és una aplicació de rehabilitació de fisioteràpia. A nivell de televisió interactiva i immersiva també estem treballant en el que es coneix com a social TV o consum de televisió distribuïda en xarxa en diferents llocs geogràfics on els usuaris poden veure continguts i poden interactuar i la idea és que uns altres no se facin spoilers del que estan veient. Si estan veient un partit de futbol, si envia un missatge de gol de Messi, que a l'altre no li arribi si Messi encara no ha marcat el gol. Aspectes així, no? Llavors estem fent aplicacions que ens poden servir per a consumir continguts multimèdia compartits i de forma compartida i sincronitzada i a la vegada que se pugui interactuar en temps real. Ahir vaig tenir l'entorn amb webcams on se podrien veure els usuaris a altres i xerrar. Tenim també el tema de la televisió sobre IP immersiva i interactiva. D'altra a la dreta teníem l'escenari més complet on se veu que un dia ja s'està treballant en vídeo omnidireccional. Se podrien gravar escenes de sèries o de pel·lícules en càmeres 360 graus, on se veu tota l'escena completa. El realitzador pot estar enviant a la televisió via broadcast una part d'aquesta escena, però l'usuari podria seleccionar diferents parts de l'escena i veure-los en la tablet, en el portàtil, o inclús veure tota l'escena en un casco de realitat virtual, com pot ser els que heu vist abans en les fotos. També estem treballant en aplicacions multivista, baix a l'esquerra, on hi ha diferents càmeres i l'usuari pot seleccionar quina càmera vol i està tot sincronitzat.
També estem fent aplicacions en subtítols adaptables, projeccions en paret, aprofitant tots els huecos de la paret. La segona línia d'investigació seria la de streaming multimèdia. Varen començar en streaming tradicional, utilitzant protocols tradicionals, però ara ja el món de l'streaming ha evolucionat cap a streaming adaptatiu basat en HTTP. I hem fet algunes aplicacions ja utilitzant aquestes tecnologies. La tercera línia seria la que us he comentat, que és la que més hem fet coses aquests últims anys, que seria la sincronització multimèdia. I estem treballant tant a nivell de sincronitzar fluxos com pugui ser àudio i vídeo. Tots hem patit alguna vegada en la televisió que l'àudio i el vídeo del telediari no va a l'hora, no està sincronitzat. Després també sincronització entre dispositius. Si tenim aplicacions multiscreen o multipantalla, totes tenen que estar sincronitzades. Entre destinataris, si tenim destinataris en diferents llocs geogràfics, passa el mateix. I després tenim l'última línia, és la de hybrid broadcast, hybrid synchronization, la sincronització de continguts híbrids que venen per antena o venen per internet. Són tecnologies diferents. El que ve per antena és el que veig normalment en la tele, el que ve per internet ho podem veure en les tablets, en els mòbils, o inclús en la mateixa tele si és una Smart TV. I l'última línia és la de pantalles multitàctils col·laboratives, on es poden fer aplicacions per a col·laborar en un mateix joc o inclús en jocs distants, com pugui ser el de baix de l'esquerra, on el que està veient-se en una tele se pot passar a una altra, que pot estar en aquest cas en el mateix laboratori o podria estar en una altra ciutat o en un altre laboratori. En quant a equipament disponible per a la recerca, l'heu vist en les fotos, tenim tests bets per a sincronització híbrida i de tots els tipus que hem vist. Tenim un laboratori de 3D i realitat virtual que està en l'edifici A, en l'aula 1. Un laboratori de captura de moviments amb el sistema professional instal·lat que està en l'edifici B. I després tenim generadors d'efectes multisensorials i estem desenvolupant de nous dissenyant l'electrònica. Tenim una pantalla de 42 pulgades multitàctil. Hem fet un video wall basat en Raspberry Pi, on cada pantalla reprodueix una part d'un vídeo i se sincronitzen totes com si fos una única pantalla. I després tenim un laboratori de networking, bueno, és el de l'escola, però estem gastant-lo per a fer les nostres proves d'interconnexió i de transmissió en xarxa. I tenim software professional, sobretot per a la captura, per al disseny d'espais virtuals en 3D. I això és tot. Moltes gràcies. Moltes gràcies, Fernando. Bueno, a continuació, vas tu? Bueno, pues, Jaime Lloret ens farà la presentació del treball de l'Institut de Recerca per a la Gestió Integrada de Zones Costaneres. Vale, ara sí. Vaig a presentar-vos l'Institut d'Investigació, veure les línies d'investigació que fem, quan som i bàsicament per a mostrar-vos a aquells que no coneguen l'Institut i els que es coneguen, doncs que sàpiguen més des de més grups d'investigació i coses que estem fent. Bàsicament, les línies principals d'actuació en les que estem orientats tots els grups d'investigació són la planificació del territori, les ferramentes tecnològiques d'interversió i monitorització d'ecosistemes. Bàsicament, cada una d'aquestes àrees es pot veure de molts punts de vista, alguns més tecnològic, des de punt de vista de telecomunicacions, punt de vista d'electrònica, punt de vista d'informàtica o punt de vista de ferramentes o teories físiques, matemàtiques, etc. Bàsicament, cada línia d'actuació està plantejada des de diferents àrees de coneixement. I bueno, això és una de les coses més fortes que té l'Institut, i la multidisciplinaritat. Bueno, actualment està compost per uns 70 investigadors del campus. No tots són del campus, de fet tenim gent de València que té tota la seva docència en València, però que està investigant amb nosaltres. I bueno, va iniciar la seva activitat en el 2007, per tant ja duem més de 10 anys.
Bueno, bàsicament per a fer més, més profunditat, saber cada una de les línies d'investigació. La primera, l'estudi i conservació del medi ambiental, dels recursos biològics de les zones costaneres. Estem parlant de zones costaneres des del punt de vista marítim, coster, inclús subaquàtic, fins a la part de costa de territori. És a dir, moltes vegades és aquesta zona afectada per la zona de costa, per la zona marítima. I bueno, també tot el litoral pot fer, a vegades estar afectat per rius, desembocadores de rius, etc. No? Bueno, aquesta primera d'estudi i conservació té dues línies principals, que és la oceanografia costera i l'ecologia. Hi ha una línia principal, que és les ferramentes tecnològiques aplicades al medi marí i litoral. Les línies principals dins d'aquesta àrea és l'acústica submarina, comunicacions i xarxes, el modelat de sistemes dinàmics i ferramentes estadístiques. També tenim les ondes en medis complexes, química analítica, sensors i magnetisme i acústica aplicada a la detecció d'astropartícules. Cada una d'aquestes línies, totes vistes des de punt de vista física, punt de vista matemàtic, analític, punt de vista més de telecomunicació, d'enginyeria electrònica, és a dir, cada punt d'este ja, tal com he dit abans, una de les coses més fortes de l'Institut és aquesta multidisciplinaritat, aquesta possibilitat de, gràcies als components de l'Institut, de poder veure cadascun d'aquestes àrees o d'aquestes línies d'investigació poder-se atacar per aquestes diferents àrees. No? Bueno, per últim, el coneixement i planificació i gestió de zones costaneres, que bàsicament és la gestió turística i la gestió d'economia. Bueno, actualment l'IGIC es troba en el lloc entre el 15 i el 20, depèn de l'any, ja veus que hem estat el 15, el 18 també, recorde de fet fa dos anys, en la productivitat científica de la universitat. Estem parlant de 83 entitats avaluades i estan compostes per instituts, centres d'investigació i departaments. Per tant, l'IGIC no està en mal lloc a nivell de la universitat i bueno, bàsicament això és la productivitat que du els seus membres i bueno, bàsicament vol dir que no estem tan mal situats, tenint en compte que hi ha instituts d'investigació moltíssim, bueno, que duplica i triplica la quantitat de membres que tenim nosaltres. Bueno, actualment, com sabeu molts de vosaltres, estem promogut el programa de doctorat de Ciència i Tecnologia Marina Costanera. Avui en dia ja està en l'ANECA, ens queda el vistiplau final, bàsicament tot ha passat fins ara totes les comitès i avaluacions i ara actualment només estem esperant la resolució final de l'ANECA dins dels dos passos que té que tindre. Hem passat el primer, no falta el segon i bueno, pues, confiem en que en juny puga estar la gent matricular-se del programa de doctorat. Això sempre va ser pues, una possible eixida per a aquella gent que està estudiant el màster amb nosaltres, màsters així dins de l'escola i bueno, confiem atraure als estudiants dels màsters de l'escola i poder també portar gent estudiant que estiga estudiant en altres campus, com pot ser el d'Alcoi i el de València. Bueno, i com sabeu, des del principi de que es va crear l'Institut, una de les nostres línies principals o moviments principals ha sigut la unitat mixta en l'IEO. Pues està donant els seus frutos, cada vegada estem fent més coses en ells, no només a nivell de projecte, sinó ara ja s'ha aconseguit que hi hagi un tècnic bueno, pues, que siga mixte per a la unitat mixta i que s'ha aportat dins de la col·laboració que tenim en l'IEO. Bueno, la nostra intenció és que puga dur més enllà aquesta col·laboració en les TICLAS que tenim allí en el port de Gandia, també que pugui haver el dia de demà pues, algun centre oceanogràfic a Gandia. Bueno, bàsicament, el nostre apoi a aquesta unitat mixta i molts dels nostres investigadors estan ficats dins de la unitat mixta per a poder
bueno, pues pintar un poquet i fer que puga este projecte anar endavant i que tinga èxit. Bueno, bàsicament és la presentació que tenia per a vosaltres. Bueno, volia fer un resum de lo que avui en dia estem fent per a que tinga un poquet la visió general de l'institut. Els investigadors que formen part de l'institut, bueno, pues, hi ha actualment varios, múltiples projectes de competitius nacionals i europeus. Bueno, els investigadors de l'IGIC també tenen projectes en el sector empresarial de la comarca de Safor, principalment, l'envoltant, així com empreses i institucions nacionals i internacionals. De fet, no el fet de que estiguem localitzats, o bueno, el nostre centre, o la sede la tingueu a Gandia, vol dir que no tinguem bueno, esa connexió en multinacionals i bueno, internacionals. De fet, siguen havent projectes en ells i estan dirigint per gent investigadora d'ací de Gandia. I bueno, que pertanyen a l'ISCIC, i bueno, l'ISCIC incorpora tots els anys investigadors de FPI i FPU que tenen subvenció a través de convocatòries nacionals, regionals, regionals de la Comunitat Valenciana i locals. El que vol dir que, en cert modo, bueno, pues la nostra investigació, la nostra productivitat científica no és tan roïna. Està fent que puguem portar gent que, per una banda, per les notes que estan tenint, per altra banda, per el suport que donem des del punt de vista de productivitat científica, de currículum avalant als seus alumnes, i que al final puguem tindre, pues, tots els anys acabem aconseguint diverses beques FPI i FPU, el que vol dir que, bueno, que és una opció per als alumnes que estan estudiant així en el campus. Bueno, pues, bàsicament està el resum de l'institut. Confio que pugueu veure un poquet el big picture, com es diu en anglès, de lo que és l'Institut d'Investigació. Gràcies. Gràcies, Jaime. Bueno, a continuació, Lourdes Canós ens parlarà de reenginyeria, organització, treball en grup i logística empresarial. Hola, buenos días. Este es mi grupo de investigación, se llama ROCLE, no solamente por las siglas que podéis ver aquí de reingeniería, organización, trabajo en grupo y logística empresarial, sino también porque en su creación pues, fue un círculo de amigos, un ROCLE de amigos. Gracias. Nosotros lo que hacemos es solucionar problemas que tienen empresas o instituciones públicas. Nos dedicamos a la gestión de la cadena de suministro, esto en lo que se refiere al sector privado, ahora después os contaré algunos ejemplos más concretos, pero también a problemas más generales como puede ser la toma de decisiones en situaciones de incertidumbre, la gestión de personas, gestión de trabajo en equipo o distintas políticas de recursos humanos. Y en muchos de los casos hacemos también software, que es un software a medida para estas empresas. Somos unos 10 investigadores, no quiere decir que no sepa contar, porque 10 es un número pequeñito, pero sucede que somos 8 profesores, que somos el núcleo fijo de todas las categorías, catedráticos, titulares, contratados doctores, ayudantes doctores, y cada año pues tenemos alguna incorporación. Por ejemplo, este año tenemos con nosotros un profesor visitante de la Universidad de Quebec, que se llama Ángel Ruiz, que él es un experto en modelización matemática, en investigación operativa, etcétera, y está pasando todo el año con nosotros, pues forma parte de ROCLE. Y también forman parte de ROCLE nuestros doctorandos, técnicos, becarios, etcétera. Estas son las líneas de investigación que tenemos. Podéis ver que se pueden agrupar en 2 grandes bloques. Uno es el que se dedica a la logística, el que se dedica a la ingeniería de organización, a la cadena de suministro. Son temas más aplicados, más prácticos. Y de entre ellos, pues quiero destacar el trabajo que hacemos con centros especiales de empleo. En particular, tenemos un investigador que ahora también se encarga de estos temas para toda la universidad, que ha hecho trabajos sobre temas de inclusión, sobre la universalidad en las líneas de montaje, por ejemplo.
y han sido trabajos muy, muy interesantes y reconocidos en todo el mundo. Tenemos también otra especialidad que es el sector del automóvil. Pues trabajamos con Ford, sobre todo el profesor José Pedro García Sabater tiene contratos con Ford para el tema de la producción y con las empresas que son asociadas para toda esta cadena de producción de los coches de Ford, no solamente con la grande, sino también con empresas valencianas independientes, pero que forman parte de ese clúster. Y por otra parte, tenemos el otro bloque que pertenece a los recursos humanos. Es que no se comprende tampoco que sea una producción, que se saque un producto sin que haya unas personas detrás. Pues ahí es donde participo yo. Por ejemplo, tenemos estas líneas que son sobre gestión de recursos humanos en condiciones de incertidumbre, cuando se tienen que valorar a las personas, es algo que no es fácil. Pues nosotros utilizamos matemáticas borrosas para hacer una serie de modelos que ya hemos aplicado también en empresas del sector automovilístico y han tenido éxito. O el algoritmo de la medida de la motivación, que sirve para ver qué empleados de la organización están más motivados de acuerdo con la política de la empresa. Bueno, este también ha sido aplicado a instituciones públicas, por ejemplo, el Ayuntamiento de Valencia o un centro deportivo en Torrent y a empresas privadas. Y la última línea pues es sobre ideas, conocimiento e innovación, y esto también tiene que ver con las personas, porque las ideas salen de las personas. Aquí lo último que hemos hecho ha sido validar un modelo que nos ha salido muy bonito porque realmente de la práctica de las empresas innovadoras de aquí de las AFOR hemos sacado el modelo que representa lo que siempre se ha dicho en teoría pero nunca nadie se molestó en comprobar, y ahora esperamos seguir con esta línea para poder aplicarlo. También estamos empezando ahora estudiando los ecosistemas innovadores, en particular el del turismo. Todos me conocéis, pero aquí tenéis mis datos de contacto por si queréis saber más. Muchas gracias por vuestra atención. Muchas gracias, Lourdes. Sí, pues hacemos modelos para poder valorar, para poder introducir esa subjetividad que tiene el decisor y para también poder valorar todo lo que se escapa de la casuística de recursos humanos, porque la información de recursos humanos cualitativa, esa es perfecta, esa es súper rica, pero claro, con esa la tenemos que traducir a algo cuantitativo para poder tomar decisiones, para tener una herramienta. Entonces, tenemos varios modelos que después, si quieres, te los enseñaré, pero los hemos aplicado a políticas de selección de personal y lo que ofrecemos al final es un abanico de soluciones, no solamente una solución como sucedería con las matemáticas tradicionales, sino un abanico de entre las que el decisor puede elegir. Lo que hacemos también en estos modelos es modelizar el proceso que el decisor sigue en su mente para después poder tomar una decisión. Esto nos pasó, por ejemplo, con una empresa multinacional, con el director de Recursos Humanos para España y Portugal, que él sabía por su intuición y por su experiencia cómo hacer las cosas, pero no sabía cómo justificarlo, cómo plasmarlo en el papel. Y cuando contactó con nosotros, pues el hombre estaba encantado, y nosotros también, por supuesto, encantadísimos de ayudar, porque lo que hicimos fue formalizar los procesos que sucedían en su mente respecto a esa toma de decisiones. Y los hemos utilizado también las matemáticas borrosas para medir la motivación, que también es un concepto subjetivo. Gracias, Atabea. Bueno, estas cosas podrán ser si el ponent reserva un temps des de 10 minuts i con Lourdes ho ha fet, encara li ha sobrat temps i ha contestat la pregunta. Bueno, a continuació, Romina del Rey ens parlarà d'acústica, acústica, arquitectònica i ambiental. Bueno, hola, gràcies. Vaig a contar-vos exactament, vaig a parlar d'acústica, arquitectònica i ambiental, però dins del centre d'investigació que formem part Jesús Alba i jo mateix. Així, la investigació que tenim així centrada al campus de Gandia. Bé, nosaltres perteneixem al Centre de Tecnologies Físiques.
Aquest centre de tecnologies físiques està format per investigadors, tots de la Universitat Politècnica de València, tots de l'àmbit de la física aplicada, però pertanyem a grups d'investigació molt diferents i a disciplines molt diferents. Això fa que tinguem al nostre abast molts recursos i també fa que nosaltres puguem donar bé a la ciència, bé a la tecnologia o bé inclús al sector empresarial, pues, un ventall molt ample de possibilitats. En concret, el Centre de Tecnologies Físiques està format per els grups d'investigació que veu ahí en la pantalla. Està CARMA, que és el grup d'acústica arquitectònica i medi ambient, està el grup de caracterització estructural de materials, el grup de propietats físiques i estructures de materials moleculars, el grup de sistemes dinàmics en enginyeria civil i arquitectònica, el grup d'òptica difractiva i grups que es dediquen a l'astrofísica. Dins d'aquests grups, nosaltres estem dins de ACARMA, que ens dediquem a l'acústica arquitectònica i ambiental. I aquestes són algunes les nostres línies d'investigació principals i totes es duen a terme sí, al campus de Gandia i als laboratoris del campus de Gandia. Una línia d'investigació molt important que tenim és la caracterització acústica de materials. Bé, tot material que tinga que ser utilitzat en una edificació o en qualsevol estructura d'enginyeria civil té que passar una sèrie de normatives i té que complir una sèrie de característiques. Crec que tots podem entendre que si tenim que utilitzar un material per a una edificació, té que tindre una sèrie de característiques i això té que estar normalitzat per llei en contra del foc. No? Tots entenem que en un edifici no pot haver materials que puguen prendre el foc fàcilment. Pues passa el mateix en l'acústica. En l'acústica, tot material que vulgui ser utilitzat en qualsevol enginyeria civil o en qualsevol edificació té que passar una sèrie de normes. Així, en el campus de Gandia són capaços de caracteritzar en normativa qualsevol tipus de material. Dir qualsevol tipus de material i crec que és el que ens caracteritza i el que ens distingueix de la resta de laboratoris, pocs que hi ha a la Comunitat Valenciana, poc més que hi ha a nivell nacional, és que utilitzem, degut als nostres recursos i a que som capaços de dissenyar els nostres propis prototips, podem caracteritzar materials que encara no estan al mercat, materials, nous materials que estan encara en fase de desenvolupament en laboratoris. Per què? Perquè bueno, tenim les càmeres acústiques del campus de Gandia, crec que les coneixeu tots, no? Que són la càmera reverberant i la càmera anecoica. Aquestes són càmeres normalitzades i aquestes n'hi ha més a Espanya o n'hi ha més inclús a la Comunitat Valenciana. Però a més tenim unes càmeres que anomenem càmeres para muestras de tamaño reducido, que ens ha obert tota una possibilitat de noves investigacions i també aplicacions a nous sectors, com és el sector automobilístic, perquè són capaços de donar paràmetres acústics en poc més d'un metre quadrat. Si anem a la normativa, necessitem de l'ordre de 10 a 12 metres quadrats. Això en materials que encara no estan desenvolupats, en materials que estan en disseny en paper o bé disseny de laboratori, és essencial per lo que s'estalvia no sols en diners, sinó també en temps. Una altra línia d'investigació, també molt important al campus de Gandia, és l'aïllament acústic en l'edificació. Bueno, són capaços, aquest material que ja tenim caracteritzat, ara hem de posar-lo en l'edificació i són capaços de dissenyar, de medir i també realitzar models d'aïllament acústic, models matemàtics, empírics, d'aïllament acústic i també de caracterització de materials. Després tenim la línia d'investigació de l'acústica arquitectònica, on ahí entra l'aïllament acústic i acondicionament acústic, que són dues coses molt diferents. L'aïllament acústic és, no vull que el meu veí m'escolte, l'acondicionament acústic és que ara vosaltres a mi em pugueu entendre bé, no sols escoltar-me. Després tenim també la línia d'enginyeria acústica ambiental, on són capaços de fer mapes estratègics de soroll, plans d'accions,
Avaluem tot tipus de tràfic, tràfic rodat, trens, avions, soroll industrial. Comentar-vos que l'únic estudi que s'ha, l'últim estudi que s'ha fet així al campus de Gandia sobre tràfic de ruido rodado, bueno, va ser l'avaluació d'una estructura així a la comarca molt problemàtica, que és el pas de la Nacional 332 per 4 municipis diferents, i ha sigut els resultats del nostre informe, i ha sigut en el nostre informe realitzat així al campus de Gandia, on el que s'ha presentat al Ministeri de Foment, el que s'ha presentat a les Corts Valencianes i el que ha fet possible obrir tot un debat d'una necessitat de millora de les infraestructures així a la comarca. Després també n'hi ha una altra línia, que és l'acústica musical. Ens dediquem a temes de qualitat sonora, estudi d'instruments, coses de molt de detall, com boquilles. Per la Càmera Necoico s'han interessat alumnes de diferents graus de conservatoris, no sols de la comarca, també d'altres províncies. Inclús hem tingut tesis doctorals dirigides ací al campus, i ara tenim una altra en marxa, dirigides ací pel campus de Gandia, en músics de prestigi internacional. I per últim, la línia de transductors acústics, que realment aquesta línia és més de Jesús Alba, on es caracteritzen lines arrays, de disseny de baffles, de caixes i tot el que envolta els traductors. I bueno, aquestes són les línies d'investigació del Centre de Tecnologies Físiques aplicades al campus de Gandia, i així teniu el meu contacte per si voleu preguntar alguna cosa. Moltes gràcies, Romina. Esteu complint molt bé. Moltes gràcies. A continuació, José Pelegrí ens parlarà de sensors i magnetisme. Bon dia a tots. Gràcies per la vostra assistència. Un poc vaig a presentar el grup nostre que represente. I realment estem ubicats des de l'origen en el campus, vale? Des de que jo vaig ser professor al campus, vam començar a formar el grup ací dins, en col·laboracions d'on jo venia, que és la Universitat de València. Hem estat col·laborant des del seu inici. I fonamentalment treballem en sistemes en electrònica. La nostra àrea és enginyeria electrònica i treballem en sistemes de microcontroladors, sistemes de sensors, xarxes de sensors, búsqueda i localització d'animals marins. Hem obert aquesta línia nova en gent del campus, dins de l'institut de l'IGI. Estem en aplicacions IoT, que és el nou que està ara posant-se molt de moda, però realment està relacionat directament en la primera línia, que són sistemes microcontroladors o sistemes sensors. L'únic que fan és canviar el nom per a tindre activitat nova. Sí que tenim una línia molt important en el que és harvesting energy o recol·lecció d'energia de l'ambient. I l'última línia que vam obrir, que també està relacionada amb el que són sistemes sensors, és el nas electrònic. Ja com a aplicació. Vaig a parlar un poquet d'ells en cada cas i posar exemples reals que hem implementat. Bueno, el grup està format per tres professors i dos estudiants de doctorat i dos tècnics que ens donen suport a la investigació de vegades quan poden. Tenim col·laboracions internacionals, portem col·laborant en Suècia des de fa més de 8 anys. En este professor, en la Universitat de Gävle, vam començar el que és el nas electrònic. Després estem col·laborant des dels últims 4 anys en l'Hospital La Fe, també a través del nas electrònic, en Pilar Nos, en la part de digestiu, i en José Luis Ruiz, en la part de pròstata. Després us comentaré un poc cada cas. I estem treballant en Eduardo Belda, ací en l'institut, dins de l'institut, en la part marina. Tenim antics alumnes que són professors i que en instituts i que segueixen col·laborant amb altres,
Hem obert una línia de fa 4 anys també, aproximadament, en Tànger. Vale? Tenim vecinandos que venen ací i col·laborem amb un professor d'allí. I també en Palermo, en la Universitat d'Agrònomos, podríem dir l'equivalent, també hem tingut una predoc ací i hem mantingut la que és la relació amb ells. Bueno, el que tenim d'espais és un laboratori d'instrumentació electrònica, sensors i xarxes de sensors. Aproximadament són 60 metres repartits en diferents llocs. Val? Tenim capacitat de dissenyar 3D, tenim una impressora 3D que perteneix a l'institut, ja tot n'hi ha que dir-ho, una professional i una altra xicoteta típica, habitual, que qualsevol podria tindre, qualsevol grup podria tindre. I ahí fem el que són tot el prototipat de les peces. En aquest cas pues, teniu exemples d'electrònica a nivell de SMD, molt xicoteta, on podem fer mesures de bueno, qualsevol tipus de sensat i acondicionament de les variables electròniques. Habitualment les que més conegueu són temperatura, pressió, humitat, velocitat, pH, conductivitat, etc. Però també són capaços de mesurar el camp magnètic, la corrent elèctrica i altres variables que directa o indirectament cregueu que puguen ser. L'electrònica a implementar la fem nosaltres ací, la PCB no tenim capacitat de fer aquest tipus de PCB, s'envia a fabricar a l'empresa i es torna i es munta ací. També tenim ahir a l'esquerra podeu veure una antena, aquesta antena es va dissenyar per a 2,4 GHz, també pensant en el tema de Harvesting Energy. Tenim aplicacions en la monitorització de vehicles, mesurant el camp magnètic terrestre, la variació que provoca el camp magnètic terrestre, el vehicle sobre el camp magnètic terrestre, quan passa sobre els sensors, nosaltres som capaços de mesurar aquesta pertorbació que genera i som capaços de mesurar la velocitat a la qual passa també, distingir entre tipus de vehicle, si és un camió o un cotxe. Este és un projecte que ens ha portat diverses publicacions en revistes internacionals i és un dels més citats que tenim. L'altra part que estem introduint en Edu, Eduardo Belda, és la part de localització o seguiment d'animals marins. En aquest cas vam començar el projecte fa 3 anys, bueno, ja 4, no sé, Edu, i vam començar en el que és el seguiment d'atuns. Ahir baix podeu veure el dispositiu on són capaços de mesurar el que és porta un acceleròmetre, un sensor de pressió, uno de llum, un magnetòmetre, uno de temperatura, crec que eren 5 o 6 sensors inclosos, i optimitzem el que és la bateria. ¿Vale? Este dispositiu estava pensat per a que durara en el que és la tonyinya uns 8 anys. ¿Vale? Porta un arpó, bueno, en un arpó li se posa en el que és l'aleta, no sé si després Eduardo vos contarà algun detall més, ¿vale? I en el temps, quan es pesca, es recupera o quan se solta, flota, porta un flotador ahí al final per poder-lo recuperar i poder saber per on s'ha manejat. I també fa 2 anys vam començar el projecte de la tortuga. Hem fet un dispositiu específic per a fer seguiment de tortugues. ¿Vale? En aquest cas també portem porta una bateria recargable, utilitzem panels solars per a fer harvesting energy, és a dir, podria durar tota la vida, són sensors, podem considerar que és una electrònica perpètua de funcionament, no necessita activitat recarregar-se a través de cap de tipus de dispositiu. I ahir també fem un seguiment amb un acceleròmetre, un magnetòmetre, sensor de temperatura, sensor de seco i mojado, és a dir, sabem quan està dins de l'aigua i quan està fora, i a més portem un GPS incorporat. ¿Vale? Per tant, tota l'algoritmia d'electrònica que fem optimitza el que és l'electrònica per a que tinga una vida útil de per vida, ¿vale? Perquè no s'agote.
Bueno, nosaltres fem des del PCB fins a l'encapsulat, en aquest cas està fet en epoxi per a que pugui suportar el que són les temperatures o les condicions atmosfèriques de lo que és l'aigua. Després també fem coses per a empreses. Vale? Dissenyem, en aquest cas es va fer un convertidor de sèrie a Ethernet de bus 2, on hi ha una electrònica específica que s'ha demanat per una empresa, en aquest cas Autis Ingenieros, i es va fer, nosaltres ho vam fer tot, tot el disseny, inclús la caixa, elecció. Vale? Tenim el nas electrònic, aquest és un primer prototip, actualment ja no està a Xina, aquest és el primer que vam començar. Arrepleguem el que són els compostos volàtils de la mostra que posem en una base de dades i després processem. Fem mineria de dades o el que també es volen nomenar a voltes Big Data, vale? I donem uns resultats. Aquest és l'últim prototip que tenim. Aquest és aplicat en el que és en l'hospital per a enfermetats digestives i ara estem aplicant-lo també en càncer de pròstata i vejiga. Tenim els dos tesinandos que estan treballant ahí. Actualment els membres del grup tenen 4 patents. La més recent és feta en una empresa. Vale? Podeu veure, consultar-ho. I hem col·laborat en diferents empreses i instituts de l'entorn. Vale? I teniu un poc en les empreses que hem col·laborat, en convenis, i Conselleria, la FE, l'IEO, l'IGIC, etc. Bueno, doncs qualsevol cosa, la meva adreça la teniu ahir, estem oberts a qualsevol tipus de col·laboració, en qualsevol... Volem obrir un poc el tema multidisciplinar, ¿vale? Que és la filosofia de l'institut. D'acord? Moltes gràcies. Gràcies, José. Bueno, a continuació, bueno, substituint a Paco Martínez Capel, Eduardo Belda ens parlarà del grup d'ecologia, medi fluvial i costaner. Vale. Hola, pues soy Eduardo Belda, no soy Paco Capel, que pone ahí, que es quien dirige el grupo de ecología que trabaja en el IGIC, que básicamente trabajamos en temas de, o nuestras principales líneas de investigación están encaminadas a establecer cuestiones de uso de hábitat y aplicarlas a temas de conservación y gestión de especies y de hábitats. Paco Capel trabaja sobre todo en cuestiones de ecohidráulica. Posteriormente yo os hablaré de otras líneas de seguimiento de vertebrados marinos que os ha comentado José Pellegrí antes. Y en la ecohidráulica básicamente lo que intentan es establecer, estudiar los ríos, establecer el régimen fluvial que hay, estudiar las especies que allí habitan, tanto peces como macroinvertebrados, como vegetación, establecer cuáles son las condiciones idóneas para cada una de estas especies y tratar de buscar qué régimen de caudal, lo que se denominan caudales ecológicos, serían los adecuados para cada caso. Y sobre todo actualmente donde se están trabajando mucho en esta línea es en cuestiones relacionadas con el cambio climático, porque en principio, si todo continúa como está previsto, por los modelos de cambio climático, las condiciones de los ríos, el régimen fluvial que van a llevar, van a cambiar. ¿Vale? Sí, entonces, un poco para que veáis alguna idea de con los temas con los que han estado trabajando, lo que han hecho son modelos donde... lo que establecen son, estudian para algunas especies, por ejemplo, la trucha común, que es una especie autóctona que es característica de aguas frías, por lo tanto, en una situación de cambio climático donde están aumentando las temperaturas, esto les puede suponer un problema de cambios de distribución, cambian las condiciones y además un problema de cambio en los regímenes de caudal. ¿Vale? Entonces, lo que se hace es establecer cuál es el caudal y las condiciones adecuadas dentro del río
mediante técnicas de buceo, miran dónde hay truchas y dónde no, dentro del río, caracterizan el hábitat, caracterizan, una vez que han utilizando diversas técnicas de modelado ecológico, caracterizan el hábitat y las condiciones que necesitan, tanto de temperatura, tipos de sustrato, etcétera, y se mira cómo cambio climático, distintos escenarios de cambio climático van a afectar a la distribución de esta especie. ¿Vale? Entonces, utilizan distintas técnicas de modelado, desde modelos aditivos generalizados a random forest, técnicas de Fuji, que no me preguntéis qué son, por si a alguien se le ocurre luego. ¿Vale? Eso es de los matemáticos y la gente que trabaja en el internet. ¿Vale? Como ya os he dicho, pues hay digamos, dos partes en este trabajo. Una de caracterización del hábitat, de ir a ver qué especies hay y dónde están, tomar una serie de variables ambientales y luego aplicar estos modelos que os he mencionado para determinar qué variables ambientales son las que determinan la presencia o ausencia de estas especies, básicamente. Y la línea que se está trabajando hoy en día es ver cómo el cambio climático puede modificar estas condiciones, en particular los regímenes de agua y la temperatura que presenta el agua. ¿Vale? Y por último, para acabar, porque como yo no soy experto en esta línea, sino que es Paco, pues contaros un poco el último trabajo que se está realizando, que es un trabajo financiado por la Fundación Biodiversidad, sobre cómo puede afectar el cambio climático a especies tales como la anguila o el cacho, que son especies que están amenazadas. Aunque la anguila no la comamos, está considerada como una especie de CITES, es decir, no se puede comercializar a nivel internacional. Y luego, teniendo en cuenta también especies invasoras que están adaptadas a unas condiciones, especies autóctonas que están adaptadas a otras condiciones. Y básicamente lo que se está haciendo es lo mismo, es caracterizar el hábitat y ver qué necesitan, qué no necesitan, cómo puede afectar esto a la competencia entre distintas especies, si favorecer a unas o a otras, y ante distintos escenarios climáticos tratar de buscar cuáles son las medidas de gestión más adecuadas para conservar las especies autóctonas en detrimento de las alóctonas que están causando problemas. Y bueno, eso es todo, ¿vale? Si creo que queréis alguna pregunta, no sé si Paco ha puesto su contacto, ¿vale? pero luego en la presentación que os daré yo sí que está el contacto del grupo de ecología y ahí podéis ver todo el trabajo que realiza. ¿Vale? Muchas gracias. Gràcies a tu. Bueno, hi ha un xicot de canvi. Ara, a continuació, Paco Camarena ens parlarà d'aplicació dels ultrasons en odontologia. Bueno, pues, un altre canvi, òbviament. Ariadna Fernández ens parlarà de cultura juvenil, activisme social i comunicació. Hola a tots. En el meu cas, a diferència de la resta, crec que molts pocs em coneixeu. De fet, vaig a presentar un grup de recerca que no és estrictament un grup de la Politècnica i això es deu perquè jo acabo d'aterrar fa un mes i escaig aquí a la Politècnica, vinc de la Pompeu Fabra i de la Universitat Internacional de Catalunya i llavors encara diguem que no tinc la xarxa de contactes que teniu vosaltres dins de la Politècnica. I res, per això també volia participar, encara que no l'institut no està vinculat aquí, però per veure també possibles col·laboracions i participació. No? Llavors, volia presentar el grup de recerca que es diu Jovis, que és
significa joventut, societat i comunicació. És un grup que realment té l'objectiu de promoure l'estudi sobre cultures juvenils des de diferents punts de vista. Jo vinc de, bueno, jo aquí m'he incorporat al Departament de Comunicació i llavors, evidentment, la meva branca d'estudi és joves i comunicació, però n'hi ha moltes més branques perquè és un grup també interdisciplinar. Interdisciplinar, transnacional i de gènere, no? com bé diu. Llavors, tenim 5 línies de recerca. La primera és teoria, història i epistemologia. La idea és més teòrica, és una línia més teòrica, i en aquesta branca treballen sobretot pues, gent d'antropologia, de sociologia, etc. Després tenim una segona línia de recerca, que és polítiques públiques, educació i mercat de treball. En aquest cas és una branca del grup que tenim economistes, per exemple, i estudien pues, un poc això, no? Com ha afectat la crisi als joves i bueno, polítiques que es poden impulsar des de les institucions públiques per combatre, no? aquesta crisi juvenil. No? Després tenim una tercera línia que es diu Joventut Transnacional, Identitats, Diàspora i Agències Juvenils. En aquest cas també treballen antropòlegs principalment i fan estudis sobre la joventut doncs, a diversos països del món, principalment Nord d'Àfrica, Amèrica del Nord, Amèrica del Sud i també, per suposat, Europa. I després tenim una quarta línia, que és on estic jo treballant principalment, que és sobre cultures juvenils, participació política i moviments socials. I aquí doncs, estem investigant doncs, noves formes d'estudiar, bueno, de participar els joves en política. Doncs, hem investigat el 15M, l'Umbrella Movement a Hong Kong, però també entra temes de bandes i tribus urbanes. I aquí és la branca més interdisciplinar perquè estem treballant gent de comunicació, però també antropòlegs, economistes, una mica diferents perfils. I després, finalment, també tenim la de comunicació digital i habilitats amb els mitjans i bueno, pues, alfabetització mediàtica, és prou transversal. Aquesta realment afecta les altres quatre línies. Com vos comentava, el grup bueno, ha patit molts canvis. Realment jo m'acabo relativament d'incorporar fa poc a aquest grup. Abans estava participant en un altre grup de la Pompeu sobre publicitat, comunicació, etc. Però en el grup estava participant fa temps. Pues conto un poc la història. Són 20 investigadors. És un grup que realment estava l'investigador principal estava a la Universitat de Lleida, era un Carles Feixa, un catedràtic d'antropologia. Va néixer el 1998, però posteriorment ha hagut diversos canvis. Sí, com us deia, 98. El 2014 va confluir amb la Facultat de Dret i Economia i el 2017 Carles Feixa, que va ser el meu director de tesi, el van fitxar a la Pompeu i se n'ha vingut. I llavors el grup ha canviat de nom i és Joviscom perquè ha unit la comunicació. Jo porto col·laborant amb ells realment des del 2011, però no era oficialment membre del grup, però sí que he participat doncs, a I+D, a projectes europeus, etc. I ara diguem que ho hem fet institucional ja, no? Com a grup reconegut per la Generalitat de Catalunya. I tenim ara mateix el projecte Transgang en marxa, que és un projecte, bueno, és un advanç gran, i el que fem és recerca sobre els joves, les bandes i les tribus en 12 països del món. I després també el projecte, bueno, el Premi CREA, que també el van donar a Carles Feixa i que també és al voltant d'aquest projecte. Però tenim altres més. Per tant, ara diguem que realment seríem Joviscom. I res, finalment dir-vos això, que clar, al ser un grup tan disciplinat pues, tenim metodologies qualitatives, quantitatives i estem buscant també noves col·laboracions, no? Des de les més clàssiques de l'antropologia, que tenim l'etnografia, fins a enquestes, també anàlisi de xarxes i ara que estava escoltant tot el tema de sensors i tal, també pensava en possibles col·laboracions. I bueno, el grup en principi és un grup de la Generalitat de Catalunya reconegut, però té membres de diferents països, n'hi ha una xarxa prou gran sobre temes de joventut i col·laborem molt també amb les institucions. La idea pues, és fer sempre aquesta transferència social
pues, a través de tallers, de Wikipèdies, documentals. Hem participat en l'elaboració de la llei de joventut, que he vist que també aquí a València fa poc s'ha aprovat. La idea també és que ara que m'he vingut jo aquí, també buscar col·laboracions amb les institucions de valencianes. I després també la idea és, per exemple, el projecte de Transgang, el que hem fet ha sigut incorporar... el que estem buscant en el projecte és buscar els joves com a agents de mediació. No? Llavors, el que hem fet ha sigut incorporar a gent de les pròpies bandes. Per exemple, tenim dos ex-Latin Kings i bueno, la idea és aquesta, no? Fer-los partíceps no soles com a entitats que investiguem, no? Sinó també fer-los que participen i influir un poc, bueno, que ells ens ajuden i nosaltres d'alguna manera també tornar-los les gràcies. No? Però bueno, això és respecte a Joviscom i simplement dir-vos que clar, en el meu cas tinc, perquè mirant també un poc el que feu aquí al Politècnic, doncs en el meu cas crec que també n'hi ha alguns punts en comú en alguns projectes que s'han presentat o s'aniran a presentar. Per exemple, el tema del turista en la web és un projecte que tenim sobre els hàbits informatius dels turistes a diferents, bueno, a Espanya, però que de turistes de diferents països. Després també tenim un projecte d'audiències actives i periodisme i també sobre contingut interactiu, que aquí també m'ha interessat molt el que estàveu presentant. Aquí, de fet, ara aquí dona la assignatura de comunicació interactiva, així que ja em passaré també a veure què esteu fent. I res més, simplement el meu contacte, de moment no tinc despatx, però em podeu trobar en aquest mail i a la biblioteca també moltes vegades estic treballant, així que gràcies. Moltes gràcies, Ariadna. Molt bé, doncs a continuació Rubén Picó ens parlarà de la reducció del soroll en llançaments espacials. Molt bé, bon dia a tots. Vale, pues jo vaig a presentar un poc les activitats que fem en el grup d'Acústica en Medis Complexos, que és un grup d'investigació dins de l'ITZIC, del qual formem part tres professors i tres tesinandos. I volia un poc pues, fer una presentació de l'activitat que fem, que principalment es desenvolupa en l'àmbit fonamental, física fonamental. Volia destacar així un poc les aplicacions que hem desenvolupat aquests últims anys. Poc en idea també de, pues, comentava José abans, d'obrir les perspectives per a poder fer un treball multidisciplinar. Bàsicament la nostra idea i el nostre treball des de fa ja molt de temps, ja hem tingut tres projectes d'investigació nacionals i bueno, bàsicament es centra en la idea de lo que és un cristal de so. Un cristal de so és una estructura en la que n'hi ha una disposició de materials i el que volen fer és organitzar com és la propagació de les ones sonores. Això que pareix molt fonamental, pues en realitat pues té moltes aplicacions en diferents camps de la física, com per exemple pot ser la dels cristalls fotònics, per a ones electromagnètiques, ones òptiques, en cristalls de so, que és on treballem nosaltres, per a controlar la propagació de les ones sonores. I últimament pues, estem també en el marc d'una col·laboració en investigadors de la Universitat d'Alemanys. Estem treballant en ones de flexió, que serien pues, ones que es produeixen en una placa que està vibrant, i podem també fer perforacions i estructurar el medi per a controlar com és la propagació en aquests medis. Hi ha un exemple, per exemple, del que van desenvolupar ja un cert temps, fa un cert temps, en, o sigui, un cristall en dues dimensions, i que té diverses aplicacions, com us mostraré ara. La més coneguda i que s'ha desenvolupat des de fa molt de temps és la de fer bandes prohibides, és a dir, utilitzant el que s'anomena l'efecte de Bragg, que és la interferència destructiva de les ones que es propaguen en el medi, doncs podem aconseguir que, per exemple, ones d'un tren o de tràfic doncs no puguen passar més enllà de la barrera acústica, i això és un poc l'aplicació que s'ha utilitzat pues, ja des dels anys 60-70, no?, en l'àmbit de l'acústica. Una cosa que és molt important per a l'aplicació de les cristalls de so és que són escalables, que poden fer-ho tant a escala molt menuda com a escala molt gran. I és una de les coses que ens ha permès pues, d'aquests
estudis de caràcter fonamental, pues, estudiar en el futur com pot ser l'aplicació en diferents àmbits, no? En molt d'alta freqüència o molt d'alta freqüència. També n'hi ha altres aplicacions que són les que s'han desenvolupat nosaltres més aquests últims anys, com per exemple la col·limació. I per explicar un poc de manera ràpida què és el que la col·limació, les ones acústiques es dispersen moltíssim. Llavors interessa molt fer alguna cosa com es fa en el rayo láser, no? Fer alguna cosa que tinga molt poca difracció i que es propague molt recte. I això és el fenomen que es mostra en la figura. Vaig tindre un poc el tipus d'estudi que solen fer, normalment pues, en aigua o en aire, caracteritzem com és la transmissió, les propietats que produeixen en aquest medi, però també, per exemple, hem utilitzat aquestes ones per a fer focalització. Això s'utilitza en l'àmbit de la medicina o en control no destructiu, és a dir, l'estudi de peces per a saber si algunes tenen fissures o no. Hem tingut, per exemple, algo que van desenvolupar en el rang d'àudio, la nostra càmera anecoica, que és una lenta acústica, axisimètrica, és la que pega voltes aixina, però també ho hem fet a escala menuda per a aplicacions mèdiques, mateix principi, escalable, però en condicions diferents. També hem utilitzat coses bueno, relacionades amb cristalls de so, però per a produir absorció. Una idea és que podem fer absorció de so, que és una cosa molt interessant, és a dir, que no passen les ones d'un costat a l'altre, però no només utilitzant un material i disposant-lo ahí, com es sol fer, sinó sabent quant de material s'ha de posar. Perquè una cosa que ens interessa és que no passi les ones sonores, però tampoc que reflecteixen, tampoc que tornen. Doncs n'hi ha una quantitat específica que es permet fer això, o per exemple, algo que s'està utilitzant molt, especialment ara en òptica, però ja sabem que en acústica seran 5 anys o 10, que és emmagatzemar energia. És a dir, col·locant medis periòdics que tinguin una distribució molt particular, quasi periòdica, no és periòdica del tot, poden fer que s'acumuli energia i en piezoelèctrics a replegar aquesta energia. No? Tot el que sabeu ara que s'està fent de bateries pues és algo que interessa, sabem que és fonamental, però que en 10 anys s'utilitzarà. També ho hem utilitzat per a vòrtices acústics, que són, com veieu ahí, les zones acústiques permeten fer força, és a dir, podem fer levitació acústica, podem mantenir coses en l'aire, de moment són coses molt menudes, són formigues i coses així, però s'està fent per a que es pugui fer coses més grans. I també es poden fer, que ja sí que s'aplica, vòrtices, que és crear moment, és a dir, en un feix sonor, manejar, girar alguna cosa. Això es pot fer en ones acústiques. I ahí tenim un exemple, per exemple, en molt alta freqüència, que és el que està igual. Vale? També ho hem utilitzat per una altra cosa que no té res que veure amb l'anterior, que és en acústica de sales. Ahí teniu, per exemple, un exemple d'una sala que té difusors, que és el que típicament està en les parets i que reparteix el so en diferents direccions de l'espai. Bueno, pues hem utilitzat en cristalls de so algo molt paregut. L'avantatge que tenia principalment és que un difusor que és així de gran el podem fer aixina de menut per a molt baixes freqüències. Doncs, clar, això permet realment produir pues, una dispersió, uns efectes que, bueno, jo de tindre un aparell que tens que ocupar moltíssim espai, ho reduixes molt. Bueno, una de les aplicacions que més orgullosos estem és en estar relacionada amb l'Agència Espacial Europea, i és que fa 5 anys es van convocar a Víctor, a Lluís, un company matemàtic de l'IUMPA, i a José, a Vicent Romero, que estava de postdoca així, a veure quines idees podien desenvolupar-se a partir del concepte de cristall de so. I una de les idees que vaig dir, que sí que va anar avant, va consistir en un problema que tenen en l'ESA, és que quan ix un coet, com el que teniu ahí, normalment hi ha una ona acústica, imagineu-se, són 200 dB, 180 dB és moltíssim, jo crec que és el nivell més gran que existeix artificialment creat, que arriba a la base de llançament i torna al coet. Llavors tot això desestabilitza el coet. Si estàs portant allí telescopis que tenen un nivell de precisió enorme, no? De micròmetres, a voltes de nanòmetres, bueno, pues, fa falta tindre una estabilitat i necessiten, com veu en l'esquema que n'hi ha ahí, que la ona que arriba a la base de llançament es disperse, que no torni al coet. Aquesta és la idea principal. I van pensar utilitzar dispersors, com havien fet en acústica de sales, però escalant-lo, fent-lo a més baixa freqüència, utilitzar-lo per a coets. Bueno, el que fan ara mateix és tirar moltíssima aigua. Quan veu un despegue, n'hi ha un núvol d'aigua enorme i aquest núvol es fa per dos coses, per refredar i per realment baixar l'absorció acústica, que no torni la ona acústica al coet. No? Bueno, nosaltres vam fer una prova i ho vam fer a escala,
com fem totes les coses així? Clar, començar directament des d'una base de llançament és complicat. Entonces van fer algo justificant-ho bé, perquè les pèrdues que es produeixen en aire són equivalents a les que es produeixen en aigua realment, no? Entonces podíem escalar i fer un prototip, una prova de concepte a 1.250. Entonces, pareix mentira, però és de veres. Fent això que tenim a l'esquerra podem treure informació sobre el que passa realment en un coet. Entonces la nostra font és un transductor, que seria el coet, l'hidròfon és, bueno, el que volem saber, si realment n'hi ha reflexió o no, i aquesta cavitat, de moment preliminar en la primera fase, és una prova de concepte, pues seria la cavitat, no? Estic passant 2 minuts. Bueno, pues ahí és el que tenim. Breument, el que teniu ahí és una reducció, el que esteu veient ahí baix a la dreta, seria la reducció que es produeix pel fet de considerar els cristalls de so. I van aconseguir una reducció de 2 dB. 2 dB, per als que treballen en acústica, saben que no és moltíssim, però tenint 180 dB, 2 dB és una barbaritat d'energia, és un 37% d'energia, és moltíssim i significa un augment enorme. Ara estem, bueno, pues, desenvolupant això, ui, falta, ahí està. Diguem que el que vam fer en escala va ser el projecte ITA que teniu ahí i hem aconseguit, i estem molt il·lusionats i realment tenim idea de treballar més en això, en fer un projecte, un contracte que ja està en marxa, que és el MPI, associat a una tesi doctoral, que està en segon any, del Dan Herrero, i el que volem fer és traslladar això a una altra escala i estudiar altres mecanismes per a realment produir l'absorció. No? Bueno, vaig a deixar-ho ja així, epa, així, en això, en aquesta transparència en la que mostre altres aplicacions de medis periòdics. Vale? Per exemple, nosaltres som de caràcter fonamental, venim de física, a tots ens interessa comprendre la matèria. I teniu un model molt senzill, però d'un model macroscòpic de la matèria, en el que teniu els resultats de tesi de Luis Salmerón, que està al tercer any, i bueno, podem estudiar realment, igual que els cristalls tenen una certa periodicitat, nosaltres ho traslladem a escala macroscòpica, i el que veiem ahir pues, seria un model de la matèria que té un comportament que diem no lineal, i en aquest sistema de pèndols que estan acoplats en imants, podem aconseguir que tinguin molt poc fregament. Pues això reproduís les coses que realment a escala microscòpica és molt complicat. No? El comportament no lineal a escala microscòpica tampoc es perdés, és molt difícil d'estudiar. En fi, en això volia un poc fer una mostra ràpida de les coses que fem i el meu contacte el teniu ahí, per si veu que n'hi ha alguna cosa que puguem col·laborar o que pugui ser interessant. Gràcies. Moltes gràcies, Rubén. Bueno, i ara sí, Paco Camarena ens parlarà de l'aplicació d'uns ultrasons en l'odontologia. Ok, en este instituto, aquí tenemos el meu contacte, no tenemos el laje. Y bueno, aquí son unas 8 o 9 personas, entre ellas dos genios, que son José María Benyoc y yo, un postdoc, que es Noé, y después tenemos 3 tesis doctorales y algunos estudiantes de máster, que algunos son de aquí, del máster en ingeniería acústica. De las líneas que portemos son básicamente 4. Las 2 primeras líneas son líneas de imagen. En particular, la primera és una línia mixta d'imatge ultrasònica i magnètica per aconseguir fer el que s'anomenen elastografies. Les elastografies són diguem, el segon pas en una ecografia. Estem molt acostumats a fer ecografies i a veure-les i ja ens fan algunes elastografies. Una ecografia és bàsicament una imatge d'ecos i de posicionament d'objectes, un bebè, el que tinguem ahí davant. L'elastografia és algo paregut, però en lloc de donar-nos el posicionament dels objectes, ens dona el posicionament i les característiques mecàniques, és a dir, les dureses. Per exemple, és com si fem una palpació en mèdica, per a diagnòstic. No? El que passa és que és quantitatiu. La primera tècnica és elastogràfica, la segona també, les dues són tècniques ultrasòniques. La primera és mixta, amb camp magnètic. Després, la tercera línia és una línia de teràpia, que és propagació transcranial d'ultrasons per a produir alguns efectes. Ara us parlaré d'ella.
I l'última és una línia relacionada amb la càtedra que tenim d'odontologia aquí al campus. Bé, esta és la línia magnètica. La idea és la següent. Nosaltres tenim una gelatina i volem saber els paràmetres elàstics de la gelatina, bàsicament del mòdul de Young, perquè podem saber lo dura que és la gelatina. Igual que tenim una gelatina, podríem veure un teixit biològic. ¿Vale? En el laboratori ara el que tenim és bàsicament una gelatina, com el que veieu ahí. Dins tenim una esfera ferromagnètica i baix tenim una bobina i un material ferromagnètic que excita un camp magnètic i que el que fa és estirar l'esfera, com si fos un moll. Entonces, la estirem cap a davall i la soltem. I l'esfera es baixa unes 100 micres i es queda oscil·lant. Tac, tac. I és com un moll. El moll s'estira i després s'esmortix. Entonces, el que s'estira i el que tarda en parar ens diu lo elàstica que és la gelatina, el moll, i les pèrdues que n'hi ha, el que s'anomena la viscositat. Conèixer la viscositat de la gelatina i conèixer la elasticitat de la gelatina són paràmetres de diagnòstic, perquè ens diuen com és aquest material. Pot ser diferent si és, per exemple, un tumor o si no ho és. No? Entonces, nosaltres manegem l'esfera ferromagnèticament parlant, així tenim una imatge de la força que apliquem, que és la imatge de la dreta dalt, i vaig tenir la imatge del moviment que fa l'esfera. Al principi es desplaça, oscil·la, i quan llevem la força torna a baixar, com si fos un moll, literalment. I com veiem el moviment de l'esfera? Amb un sensor que n'hi ha ultrasònic dalt d'ecoimpulso, que envia senyals ultrasònics. La idea és la següent. No podem posar esferes, aquesta esfera té un mil·límetre de grossor dins dels teixits per a veure lo durs que són, però sí podem posar nanopartícules magnètiques, que això es desplaça per dins del teixit i també són sensibles al camp magnètic. Bueno, l'experiment que tenim ara és bàsicament, ahí teniu la bobina, es veu per la part de baix el material ferromagnètic que excita un camp magnètic en la punta, tenim la gelatina i des de dalt veiem fem el posicionament de l'esfera. Hem tingut resultats molt positius, sobretot en la constant elàstica, i ara estem intentant traure per primera vegada, que encara no s'ha fet, la constant viscosa. No? Bé, la segona transparència es parla de l'excitació, de generar elastografia, però sols amb ultrasons. La idea és generem un camp ultrasònic, generem força de radiació en un determinat punt, excitem el teixit i aquesta excitació genera una ona secundària, que és una onda transversal que es propaga, com podeu veure en el gràfic d'aquí de l'esquerra. Si la ona que es propaga viatja sempre en una mateixa direcció, és que el medi és prou homogènic. Però si n'hi ha objectes, per exemple, amb diferent duresa, es produeix una difracció de la ona i això ens permeteix fer imatges com el que veiem al costat. Al costat tenim una imatge de l'empresa Itaki, que és bàsicament a la dreta una ecografia, i superposada sobre l'ecografia una elastografia. Ja és algo comercial. Alguns tipus d'elastografia són comercials, però encara no són molt competitives. Vale, la tercera línia és una línia de teràpia i l'objectiu és introduir ultrasons dins del cap en alguna zona, en particular en aquest cas en l'hipocamp. El que volem fer és obrir el que s'anomena la barrera hematoencefàlica, que és una espècie de membrana que cobreix tots els capilars que arriben al cervell. És una membrana que protegeix el cervell d'infeccions, bàsicament. És molt difícil que s'infecti el cervell, el qual és d'agrair, i és gràcies a la barrera hematoencefàlica. El problema és que si tens un capilar i va en una funda i no poden entrar bactèries, tampoc poden entrar medicaments. El que volem és trencar la funda, clavar els medicaments per a fer tractament, per exemple, en cas del Parkinson o l'Alzheimer, en l'hipocampo. Trenquem la funda, clavem els medicaments, però després volem que recupere la funda, perquè tampoc pot anar per ahí sense la barrera. Entonces, està demostrat que els ultrasons ho poden fer, en ajuda de microbubbles. Entonces, nosaltres el que fem, no ens dediquem realment a obrir barrera hematoencefàlica encara, el que fem és intentar manipular el feix per a que caiga, per exemple, en la imatge de la dreta, sobre l'hipocampo, que és l'hipocampo és un òrgano que és com dos rames que van des d'aquí darrere i van doblades. Entonces, si en una zonificació pogueren cobrir tot l'hipocampo, pues, evitaríem pues, delays i tot el que... Per exemple, instrumental molt car, que normalment necessites de l'ordre de 1000 emissors per aconseguir posar el foc on tu vols, etc. Avui en dia ja es fan tractaments, tenen 1000 i pico emissors, i per algunes malalties molt particulars, alguns tipus de Parkinson molt particulars, etc. Molt bé. Després tenim també el que s'anomena la càtedra IBIO. L'IBIO és l'Institut Valencià d'Investigacions Odontològiques, que està situat així en Gandia. I bueno, és una empresa que ens ha firmat amb la Politècnica, aquí teniu el rector i el director de l'IBIO, ens ha firmat una càtedra i aquesta càtedra inclou una sèrie de conceptes, per exemple, que fem difusió, divulgació, promoció, docència en temes d'odontologia
però diguem tecnològica, que és el que fem nosaltres en la UPV. Tecnològica vol dir que desenvolupem tecnologia que es poguera gastar en aquest camp mèdic en particular. Entonces, des de la càtedra, per exemple, hem tret beques de col·laboració, pràctiques d'empresa també. Tenim un premi que donem tots els anys al millor TFM o TFG relacionat amb això. Este any el van donar a Anderson, un estudiant del màster. I després tenim un parell de línies d'investigació relacionades amb la càtedra odontologia. Una és el que s'anomena fer el seguiment del creixement ossi. Quan uno li claven un implant, bàsicament és un tornillo i en una dent, el tornillo té que estar ben agafat a l'oix i l'oix de vegades no és prou fort. Entonces, lo que fan és posar ahí un producte que fa créixer l'oix i després te planten el tornillo. Entonces, per a veure si l'oix està correcte, tens que posar el producte i està 9 mesos creixent. Després, quan van a posar el tornillo, a voltes no s'ha fet l'oix. Entonces, ho lleven tot i tornen a començar de nou. Són 9 mesos perduts i l'engorro tindrà que anar en això ahí tapat, no? Entonces, lo que nosaltres volem fer és que a la setmana o a les 2 setmanes anem seguint i veient en ultrasons si s'està formant oix o no. D'acord? I l'altra línia és una línia relacionada amb la realitat augmentada que la porta Fernando així també en el campus i treballa en temes de, per exemple, visualització dins de la boca, comunicacions, docència, etc. En particular, en la línia que jo desenvolupe, que sí que és aquí en transparència, el que estem fent ara, bàsicament, és intentar imitar el procés de regeneració òssia en el laboratori. Per això el que fem és gastar alguns tipus de xement que simulen l'oix i mentre s'està produint el xement s'està fent dur, que és el que passa també quan li fan un implant a una persona, nosaltres amb ultrasons anem veient què és el que li passa al xement. I estem traient ahí una sèrie de paràmetres físics, bàsicament relacionats amb l'absorció, que ens diu si està fent de bé això l'oix o no. I bé, això són alguns dels resultats que estem traient en l'actualitat. Gràcies, Paco. A continuació, Sagrario Torres ens parlarà de desenvolupament de nous materials per a millorar la determinació de compostos d'interès ambiental. Hola, bueno, yo soy Sagrario, muchos ya me sé que me conocéis. Y hoy voy a presentaros nuestro grupo de investigación, que es del Grupo de Química Analítica de Gandía, que se llama CIMAC. Hemos hecho ese dibujito de ahí. ¿Va? No va. Vale, las personas que componemos el grupo son las que aparecen ahí. Somos de Química Analítica, está el técnico del laboratorio Alicio, luego Carmen, Mónica, Susana y yo. Nosotros somos un grupo de análisis y, por tanto, desarrollamos métodos de análisis químico para compuestos ambientales. Y en estos momentos lo que estamos haciendo es desarrollar nuevos materiales para aplicarlos a la determinación de compuestos ambientales. Y trabajamos desde hace 3 o 4 años con compañeros de la Universidad de Valencia, del grupo CLECEM, que aparece ahí. Y tenemos un proyecto Prometeo en estos casos, en este momento. Vale, para entender nuestra investigación hay que tener en cuenta dos cosas. Primero, que las muestras analíticas pueden parecer sencillas, no vemos un vaso de agua transparente, pero en realidad no es así. En realidad, dentro de una muestra de agua puede haber una gran cantidad de compuestos de distinta naturaleza, metales, pesticidas, etc. ¿Vale? Y eso implica que necesitamos analizarlos en el menor tiempo posible, es decir, utilizar técnicas separativas para analizar el mayor número de compuestos en un análisis. Por otra parte, muchos de esos compuestos, cuya concentración máxima viene determinada por ley, están en concentraciones muy, muy pequeñas. Y esto hace que necesitemos técnicas de preconcentración. Es decir, necesitamos pasar por un determinado, por ejemplo, una extracción en fase sólida, un volumen grande de líquido, 100 mililitros, por ejemplo, retener lo que nos interesa y luego extraer eso que nos interesa en un volumen muy pequeño, por ejemplo, 1 mililitro. Y así hacemos una preconcentración de 100 veces. ¿Vale? Entonces, teniendo eso en mente, nosotros lo que hacemos lo que aparece en esa transparencia de ahí. Yo sigo usando la palabra transparencia, aunque no son transparencias. Nosotros, por una parte, lo que hacemos es preparar, sintetizar polímeros en forma de monolito, es decir, de un sólido continuo. Ese monolito nosotros lo sintetizamos dentro de un soporte, ahora enseñaré una foto de soportes, de unos tubos, etcétera. Y ese mismo compuesto, ese polímero, ya lo podemos utilizar,
Ese mismo compuesto nosotros lo podemos utilizar para técnicas de separación, o sea, como sistema, como fase estacionaria, como columna en un análisis cromatográfico, o en métodos de extracción, de preconcentración. Pero además ese monolito se puede modificar, se le pueden añadir nanopartículas, por ejemplo. Y lo que hacemos con eso es aumentar su capacidad de interacción con distintos compuestos. Cambiamos su naturaleza y lo hacemos más específico. ¿Vale? Entonces, ahora, por ejemplo, pasa al siguiente. Lo que vemos ahí es una foto hecha con microscopio electrónico de los monolitos que nosotros sintetizamos. Esos monolitos, normalmente en la actualidad, de forma comercial, lo que se utilizan son fases estacionarias, es decir, sólidos formados por microesferas que se empaquetan dentro de un tubo de metal o dentro de una jeringa. ¿Vale? Nosotros lo que hacemos es sintetizar un monolito, o sea, un polímero continuo, dentro de un soporte. Y tiene esa estructura porosa. De ahí yo resaltaría no solo la porosidad, sino la facilidad de su realización, porque no se necesitan grandes sistemas, se puede hacer en el laboratorio con una estufa, o sea, con un horno. Y su versatilidad, porque pueden ser modificados fácilmente y de esa manera lo que hacemos es aumentar sus propiedades, hacerlo más peculiar, ¿no? En la siguiente imagen lo que hemos puesto son los soportes que utilizamos nosotros. Si lo que vamos a hacer es lo vamos a utilizar como columna cromatográfica para análisis, lo que hacemos es sintetizar el monolito dentro de un tubo de teflón. Esos tubos de teflón pueden tener distinto diámetro interno, más pequeño, más grande. Y si lo que queremos hacer es extracción en fase sólida para su preconcentración, lo que hacemos es poner el monolito dentro de una jeringa, las jeringas que se utilizan para extracción de fase sólida SP. Ese monolito tal cual está se puede utilizar ya, pero si queremos mejorar o cambiar sus propiedades lo podemos modificar. Podemos modificarlo, por ejemplo, con nanopartículas. Si las nanopartículas son de oro, por ejemplo, lo que hacemos es que esa sustancia, ese sólido, interaccionará con aquellas moléculas que tengan un determinado tipo de átomos. En ese caso, por ejemplo, átomos ciano, CN, como los que aparecen en la imagen a la derecha, y el azoxistrobin, no puedo decirlo, se me traba la lengua, que son compuestos que tienen, son fungicidas que tienen ciano. También pues, serviría para compuestos que tengan amino o tiol. Por otra parte, nosotros también usamos, nanopartículas de oro, nanopartículas de magnetita, magnéticas, igual que hace Paco, pero distinto. Nosotros lo que hacemos es, nuestro interés es que ese hierro, las nanopartículas, la magnetita, los óxidos de hierro, interaccionan con el fósforo, de manera que podemos utilizar ese relleno para determinar pesticidas organofosforados, como el clorpirifos, o compuestos derivados de la adenosina, como el adenosín trifosfato, el ATP, que aparece ahí. Ahora lo que voy a poneros es dos ejemplos en los cuales hemos utilizado un monolito preparado por nosotros y modificado con nanopartículas de hierro, con magnetita. ¿Vale? En este caso lo que aparece es, ahí aparece rodeado lo que es la columna. Vemos el sistema cromatográfico, que es todo ese aparato que tiene una bomba, con esa bomba hacemos pasar una serie de disolventes a través de la columna. El disolvente está continuamente pasando a través de la columna y lo que hacemos nosotros es inyectar antes de la columna una mezcla que tenga los tres derivados de la adenosina, el adenosín monofosfato, el adenosín difosfato y el adenosín trifosfato, junto con el adenosín. Entonces, debido a las interacciones específicas entre las moléculas y la columnita pequeña que vemos ahí, que tiene 10 centímetros y un diámetro interno de 0,07 centímetros, ¿no? Lo que hacemos es, lo que vemos ahí es obtener el cromatograma que aparece al lado. Si vemos el cromatograma, lo que observamos es que aparece un primer pico al principio de la adenosina. Aparece un tiempo de detención cero, es decir, bueno, cero no, tiempo, lo llamamos el tiempo muerto, simplemente el compuesto ha pasado, no ha interaccionado y ha salido y ha llegado al detector. Pero sí que observamos que tanto el compuesto que tiene un fósforo 2 o 3 sí que interacciona de forma diferente y salen separados, ¿vale? Y aquí lo que os voy a mostrar es un ejemplo con el mismo relleno, la misma fase estacionaria, pero usada para extracción. Lo podemos hacer de dos formas. La extracción, o sea, el monolito se puede poner dentro de una columna, de un
una jeringa. En ese caso, sobre la jeringa se aplica la muestra, los compuestos de interés se retienen en el sólido, se puede pasar, por ejemplo, medio litro, lo que sea, una cantidad de, litro, de muestra grande, y después lo que se hace es extraer eso que está retenido en el sólido con un volumen pequeño y preconcentramos y limpiamos la muestra. Se puede hacer así o se puede hacer, aprovechando que son magnéticas, hacer lo que se llama la extracción dispersiva. Es decir, que lo que hacemos es poner el sólido en un líquido, en la muestra en la que queremos determinar algo, lo ponemos en contacto un rato y después con un imán nos quedamos con el sólido y tiramos el resto de la muestra. Y luego ya nos encargamos de extraer eso que se ha quedado adherido al sólido y analizarlo. Como el pretratamiento de muestra requiere luego el análisis. Para el análisis utilizamos sistemas de separación, cromatografía líquida, HPLC. Ahí podemos ver un cromatograma con tres fosfopéptidos, fosfolípidos, perdón. Y nada, con esto serían con esos dos ejemplos, acabaría mi explicación. Ahí está mi contacto, podéis poner contacto conmigo o cualquiera de mis compañeras. Y nada, gracias por vuestra atención. Gràcies, Agallario. Bueno, a continuació, Carlos Perinyan ens parlarà d'enginyeria lingüística i del coneixement. Crec que també vas a presentar un poquet sobre el que tenia a comentar Eva Mestre. Dos minuts. Bueno, pues, ¿qué hacen los lingüistas en una escuela politécnica? Somos los grandes desconocidos, porque muchos de vosotros pensáis que lo único que hacemos aquí es dedicarnos a la enseñanza de idiomas. E incluso más de uno se sorprenderá que incluso investigamos. Investigamos bastante. Bueno, yo creo que se oye bastante bien, ¿no? Ah, perfecto. Bueno, yo pertenezco a un grupo de investigación, de hecho soy el director del grupo de investigación, en el que bueno, aparecen numerosas universidades, estamos trabajando desde hace 15 años y básicamente la idea es trabajar en lingüística computacional, ingeniería lingüística. ¿Qué es todo esto? Bueno, todo esto se ilustra en varias líneas de investigación. La idea simplemente es desarrollar sistemas informáticos que permitan que la máquina simule las destrezas lingüísticas de las personas. Por ejemplo, nosotros tenemos una queja, llamamos por teléfono a la compañía telefónica y aparece un asistente virtual. Eso tiene un componente de procesamiento del lenguaje o cuando se traduce un texto de un idioma a otro. Voy a describir brevemente tres de las líneas que aparecen ahí. Bueno, la primera línea está muy enfocada, por ejemplo, al business intelligence, a la inteligencia empresarial. Entonces, hoy en día, para que las empresas sean más competitivas de lo que ya son en la sociedad esta del conocimiento, lo que se requiere precisamente es que los datos se conviertan en conocimiento. Entonces, claro, si con toda la documentación que tenemos aparece el nombre de una persona, eso es un dato. Pero si ese dato, que es el nombre de una persona, se liga ya con una dirección, con un teléfono, eso ya es información. Pero si esa información se relaciona con otras informaciones, se comparan clientes, eso es conocimiento. Entonces, la pregunta es, ¿cómo podemos llegar de los datos al conocimiento? Bueno, pues entonces las empresas generan una ingente cantidad de documentación. Nosotros lo que hemos hecho es desarrollar un sistema informático que lo que hace es analizar toda esa documentación y el primer paso es extraer las palabras más importantes que están relacionadas con el tema. Entonces, de hecho, nuestro sistema informático se especializa mucho en documentación técnica, científica y empresarial. Y el hecho de que aparezca muchas veces una palabra no significa que sea la palabra más importante. Entonces, este sistema es ligeramente inteligente si es que la máquina tiene inteligencia en ese sentido, ¿no? Bien, la tercera, está relacionada a los sensores sociales. Bueno, esto es como enseñar latín a un cura. Estoy rodeado de especialistas en sensores electrónicos en este caso, que son los sensores sociales. Bueno, los sensores sociales, básicamente un sensor, cuando actúa, podemos distinguir tres partes, ¿no? Tres fases. Una es que algo cambia en nuestro entorno. Otra es que una señal se emite debido a ese cambio. Entonces, la señal se emite, se procesa, se interpreta y la siguiente fase es se ejecuta una acción. Hay siempre tres fases. Entonces, y siempre pongo el mismo ejemplo, ¿no? Nos acercamos a la puerta, a las puertas de un supermercado, yo me acerco, es el evento, hay una señal y luego se abre la puerta, hay una acción.
Bien, supongamos ahora que estamos conduciendo por una autovía y hay un accidente de tráfico. Un accidente de tráfico o por condiciones meteorológicas estamos atrapados en un atasco. Ese es el evento, ha cambiado algo que nos rodea. Bien, nosotros como sensores cogemos el móvil, y esto ha ocurrido hace muy poco en la provincia de Madrid, y mandamos un tuit quejándonos, mandando una fotografía, esto es imposible. Esa es la señal en formato de texto. ¿Y cuál es la acción? La acción es que no queremos que nadie coja esa autovía, sino que coja una vía alternativa. Esos son sensores sociales. Es un término que está acuñado, es bastante reciente y que en lo que se han estado trabajando en los últimos 5 años, ¿no? Bueno, nosotros hemos desarrollado un sistema que está dentro de este tema. De hecho, hemos desarrollado un sistema que actualmente se está aplicando en el Ministerio de Medio Ambiente del Gobierno de El Salvador, y que permite detectar en tiempo real problemas o desastres de impacto medioambiental analizando mensajes en redes sociales, Twitter, Facebook, etcétera, y en RSS feeds. Entonces, a través de estos mensajes que hay en redes sociales, el centro de control, Protección Civil, puede saber si hay gente que se queja sobre sequía, sobre inundaciones, sobre contaminación de ríos, etcétera, etcétera, etcétera. De hecho, desgraciadamente, El Salvador es un país que este tipo de fenómenos ocurren de forma muy repetida y en muy poco tiempo. Y de hecho, pues está teniendo bastante éxito este tipo de sistema, ¿no? Porque claro, antes de mandar recursos, hay que ver realmente si merece la pena. Nosotros no solamente detectamos que ocurre ese problema o ese desastre, sino además evaluamos la gravedad del problema. Y todo eso se hace de forma automática, ¿no? Procesando los mensajes en tiempo real. El éxito de este sistema nos ha llevado a que posiblemente vayamos a ampliarlo, según nos han pedido, en otros tipos de fenómenos, como son los ataques terroristas o ataques violentos, y también epidemias, ¿no? Bueno, y la tercera línea, la tercera, que es la cuarta en este caso, los nombres que aparecen son acrónimos Dexter, Damien y Casper, son acrónimos de las aplicaciones informáticas que permiten realizar este tipo de tareas. La última línea, de hecho, no aparece ningún acrónimo porque es un sistema que se está desarrollando actualmente, y este está enfocado al ámbito médico. Entonces, los ingenieros lingüistas podemos trabajar en el ámbito empresarial o en el ámbito médico, el ámbito no es lo mismo, siempre que tengamos lenguaje podemos trabajar. En este caso, está relacionado con el ámbito médico y con pacientes con Alzheimer. Y bueno, pues como sabemos, un rasgo distintivo del Alzheimer es el deterioro de la memoria a largo plazo, es decir, más concretamente de la memoria episódica. Todo esto ya lo sabemos, es decir, la memoria episódica pues configuran los recuerdos que vamos recopilando a lo largo de nuestra experiencia vital, ¿no? Entonces, este tipo de pacientes tiene un deterioro con respecto a la falta de reconocimiento de lugares en los que han vivido, en los que han trabajado, de no reconocer a familiares o a parientes, a personas de su entorno, pero también hay un deterioro de la memoria semántica en estos pacientes. Estos pacientes, y además es bastante progresivo, estos pacientes les resulta bastante difícil poder definir palabras de uso muy común, poder, ¿qué es una mesa? ¿Qué tipo de objeto es una mesa? Van perdiendo memoria semántica. Estamos desarrollando un sistema informático que automáticamente lo que hace es procesar todas las respuestas que los pacientes de Alzheimer tienen en pruebas de diagnóstico, pruebas lingüísticas que hacen los médicos con los pacientes. Procesamos los resultados, analizamos los errores y, dependiendo de la gravedad, si no hay error, no hay ningún problema. El problema es cuando hay un error en la prueba lingüística. Entonces, analizamos los errores automáticamente y vemos la gravedad del error. Sí, claro, si en lugar de decir mesa dice silla, no es tan fatídico como si en lugar de decir mesa dice coche. Y a partir de ese análisis del error en pacientes con Alzheimer, podemos inferir si el deterioro es leve, moderado o progresivo, lo cual evidentemente es bastante importante para un diagnóstico precoz de la enfermedad, ¿no? Bien, básicamente he ido un poco rápido porque también tengo luego dos minutos para poder presentar lo de mi compañera Eva Mestre, ¿no? Aquí hay información sobre mi correo electrónico y la página web, donde pueden ver información complementaria sobre miembros del equipo, publicaciones, etc. Sí. Bien, ya dentro también de la lingüística, pero no de la lingüística computacional, la profesora Eva Mestre
está relacionado con un grupo de investigación donde tiene dos vertientes, que es el análisis del discurso, la lingüística aplicada y luego la enseñanza de lenguas, ¿no? Sí, yo principalmente destacaría aquí, que de hecho es un poco después de la conversación que tuve con la profesora, quizás la línea más interesante para ella está relacionada con la pragmática. Yo personalmente creo que dentro de la lingüística lo más aplicado que hay es la semántica y la pragmática, todas las demás áreas son moribundas. Entonces la pragmática para los no expertos es básicamente cómo el entorno que nos rodea, la situación comunicativa, modela el lenguaje, modela el significado. Entonces la pragmática es, si fuera una ecuación, sería pragmática es igual a comunicación más lenguaje, ¿no? Entonces yo creo que es el área más aplicada de todas y de hecho es en la que la profesora Eva Mestre está más interesada, ¿no? Yo destacaría, por ejemplo, esa investigación que ha realizado sobre cómo el lenguaje en Internet, en redes sociales, etcétera, permite convencer o ayuda a convencer a que alguien visite una determinada ciudad, alquile una determinada habitación en un hotel, compre un determinado producto. Evidentemente esto está muy relacionado con el marketing turístico, esas estrategias lingüísticas que se utilizan para captar clientes, ¿no? Y otra buena línea de investigación en la que está trabajando es en la de la emoción, este es un trabajo intercultural que realiza y donde la emoción podemos expresarla o a través del cuerpo o a través del lenguaje o a través de las dos cosas. Nosotros como gente que vive en la cuenca del Mediterráneo, ¿no? Utilizamos tanto el cuerpo como el lenguaje para expresar las emociones, pero no todas las culturas utilizan tanto el cuerpo, ¿no? Bueno, pues ese estudio de la emoción a través del lenguaje es importante, sobre todo también por la cuestión pragmática. Es decir, tenemos que saber si el lenguaje sirve para emocionar, de alguna forma captar clientes es intentar emocionarles de alguna forma con el producto, ¿no? Bueno, pues eso es todo. Bueno, pues moltes gràcies, Carlos. Marilán Morán, a continuació, ens parlarà de gestió turística del patrimoni natural i cultural. Buenas tardes a todas y todos. Bueno, en primer lugar, yo quería agradecer que tengamos la posibilidad de conocer lo que hacen otros grupos, ¿no? Que creo que es súper importante. Voy a utilizar un minuto de mi tiempo para agradecer que se hagan cosas de este tipo y para deciros que la verdad es que estoy sorprendida de todo lo que se hace en el campus y que, por favor, necesito algunas clases particulares porque, si soy sincera, algunas de las cosas no he tenido la capacidad de asimilarlas o no tengo la capacidad de entenderlas como lo hacéis vosotros, pero de verdad que os felicito, compañeros y compañeras, porque hacéis trabajos muy potentes y ojalá podamos colaborar. Yo me voy por otra rama, me voy por la rama de las humanidades y bueno, yo he querido centrarlo básicamente en las líneas de no presentaros todos los proyectos que hacemos, porque hemos hecho muchísimos y tenemos más de 50 publicaciones. Si os interesa la temática, pues podemos hablarlo. Lo he centrado más en el tema de las líneas de investigación, ¿no? que llevamos a cabo. El grupo de investigación al que pertenezco es un grupo sencillo. Somos un grupo humilde, pero pese a eso, pues somos bastante trabajadores, ¿no? Porque hemos sacado muchas cosas adelante. Y como bien veis ahí, pues es un equipo multidisciplinar, como no podría ser de otra manera, ya que trabajamos en temas de turismo y esto engloba diferentes ámbitos, no solamente investigadores de la Universidad Politécnica, sino investigadores también del campus de Gandía y sobre todo a través de muchas colaboraciones, dependiendo del proyecto y de las necesidades adecuadas, porque siempre hacemos trajes a medida para cada uno de los territorios en los que trabajamos y los proyectos en los que desarrollamos. Las líneas de investigación fundamentales que llevamos a cabo tienen que ver con la planificación estratégica territorial. Yo estoy acreditada en el área de análisis geográfico regional, de geografía física. Entonces, lo que hacemos es planificar el territorio. Es decir, desde cero, que se necesita para poner en marcha planificación turística, desde inventario y evaluación de recursos, que muchas veces nos olvidamos, ¿no? De lo importante que es saber qué patrimonio natural y cultural tenemos en el territorio, porque sin patrimonio no hay nada,
hasta pues análisis de capacidad de carga, como veis ahí, instalaciones, equipamientos, desarrollo de actividades recreativas, cartografía turística. Hemos editado muchísimos mapas para hacer las visitas autoguiadas de muchísimos países, que ahora os diré algunas cosas. Diseño e implementación de actividades, planes de uso público, puedes pasar si quieres. Yo lo digo así rápidamente y luego si tenéis alguna pregunta. Códigos de conducta ética, campañas de sensibilización, también trabajamos en el tema de las nuevas tecnologías aplicadas al turismo, cómo no. Gestión participativa y empoderamiento. Yo he trabajado desde hace años en la línea de cómo participan las poblaciones locales y las comunidades indígenas en esa gestión del turismo, porque tengo que deciros que siempre trabajamos desde el punto de vista de la sostenibilidad. Es decir, para nosotros lo más importante es preservar los recursos y preservar el patrimonio, y a partir de ahí pues construir cuál es la manera más adecuada de que se pueda sacar un rendimiento económico, pero siempre que sean las poblaciones locales y las comunidades indígenas quien lleven a cabo ese crecimiento. Es decir, que estamos totalmente en contra, yo, de multinacionales, de colonizadores, sino de integrar en esos procesos a todos los agentes clave y a todos los actores clave del territorio, y es en la línea básica en la que trabajamos. ¿Cómo trabajamos a través de estas líneas de investigación? Pues a través de proyectos que hemos tenido en muchas convocatorias. Sí que es cierto que la mayoría de los casos trabajamos con cooperación, en proyectos de cooperación internacional. Hemos hecho bastantes proyectos con la Agencia Española de Cooperación Internacional del Ministerio de Asuntos Exteriores. Esto nos ha dado la posibilidad de trabajar durante muchos años, casi 5 años hemos estado trabajando en Jordania, antes de que se declarara Maravilla del Mundo, y cuando se declaró Maravilla del Mundo. Hemos tenido una tesis doctoral potente, ya que el director de Petra realizó la tesis además en la Universidad Politécnica y se le dirigió la tesis, y así pudimos hacer muchos trabajos de investigación también con los guías locales. Hemos trabajado con la convención, trabajamos con la Convención Internacional Ramsar de Humedales. Esto nos ha permitido trabajar con el Ministerio Español de Medio Ambiente, para el que hacemos publicaciones, y además que nos edita las herramientas para aplicar en diferentes territorios, no solamente el territorio nacional, sino que además hemos publicado recientemente un libro en inglés con todas las herramientas para gestores de espacios naturales, no solamente de humedales, sino de espacios naturales. Y bueno, va a ser presentado a la Convención de Ramsar, con lo cual el libro se va a distribuir a 190 países, que me parece que es muy interesante, ¿no? Y nos da la posibilidad además de que las herramientas puedan ser aplicadas y podamos obtener resultados de esas herramientas. Por supuesto, con la UNESCO, el Comité de Humedales Mediterráneos, la WWF, la Organización Mundial de Turismo, hemos estado y estamos dentro del staff, hacemos reuniones, bueno, asesoramos en temas de capacidad de carga recreativa, la Unión Internacional para la Conservación de la Naturaleza. Yo voy súper deprisa porque si no les vais a cortar. Ahí tenéis todos los países en los que hemos desarrollado proyectos, pues como veis en Latinoamérica. En este momento tenemos un proyecto en activo en Honduras para la declaración de Colosuba como destino de patrimonio de la humanidad. Nos han pedido que hagamos toda la documentación para que sea declarado. Sí que es cierto que en los proyectos nos gusta también integrar no solamente el tema de la investigación, sino que además de haber dado másteres internacionales, nos ha dado la posibilidad de que esos másteres hayan ido dirigidos a alumnos que además han sido gestores de sitios con patrimonio cultural y natural relevante, con lo cual sus proyectos de investigación, sus tesinas de máster y sus tesis doctorales han servido un poco como para retroalimentar todo el trabajo que hacemos en temas de gestión del patrimonio. Bueno, también hemos trabajado en el Magreb a través de diferentes proyectos, diseñando centros de interpretación y bueno, me gustaría centrar la atención, aparte de esas líneas, de cosas que a nivel particular me interesan, ¿no? Aquí también dentro del campus, porque trabajamos en la Universidad Politécnica, el grupo lo dirige María José Beñas, y a mí sí que me apetece, después de tantos años, ¿no?, abrir una cosa nueva, después de toda esta maraña de líneas que tenemos, y me gustaría enfocarme hacia el turismo comunitario y el empoderamiento, que no sé si lo sabéis lo que significa el empoderamiento, pero estoy encantada de contároslo luego si alguien me lo pregunta. Empoderamiento de las comunidades locales, y quiero abrir una línea de investigación en ese sentido, englobar a gente del campus, a personal investigador, a algunos alumnos como Blanca, que estamos intentando también que vaya a hacer su trabajo final de grado, tesinas, así que estamos abiertas a cualquier colaboración que será bienvenida. Y voy a empezar con este proyecto
Costa Rica para participar en una comunidad indígena en la Costa de Limón para trabajar todo este tipo de herramientas y ver cómo los propios actores locales, pues si hacen ellos, se empoderan, ¿no? Que es la palabra, es decir, que a través de políticas sociales son ellos los que llevan el turismo y formar a guías locales y demás. Y luego, por otro lado, también hace tiempo que empecé una línea de investigación relacionada con la inocuidad alimentaria y también he encontrado, curiosamente esta semana, a varias personas de aquí del campus que trabajan en la temática y sí que tenemos unas reuniones pendientes. Estos son los retos de futuro que pongo, ¿no? para el campus, para trabajar en esa línea y también empezar a hacerlo en terreno, ¿no? Porque todas las herramientas evidentemente hay que testarlas y probarlas, pero vamos, que haciendo un resumen básico de lo que llevamos a cabo, yo podría decir que lo que hacemos es diseñar herramientas para que el territorio coja esas herramientas y las aplique y pueda gestionar de manera sostenible el turismo pues desde los diferentes ámbitos que os he contado. Y bueno, al final he puesto algunas fotografías de los trabajos que llevamos a cabo porque yo creo que las imágenes son más importantes que las palabras y bueno, hemos tenido la suerte de trabajar en muchísimos países y de llevarnos muchas experiencias y el último libro que hemos publicado, que si estáis interesados se pueden descargar las fichas y demás, está colgado en la página, bueno, en el servicio de publicaciones de la UPV, son fichas, las tenéis en inglés, en español, para trabajar directamente en el territorio, pues que ha sido posible gracias al esfuerzo no solo de las que trabajamos en el grupo, que mayoritariamente somos mujeres más otras colaboraciones, ¿no? Se ha dado esa casualidad, no es que sea, ha sido casualidad, porque en el ámbito del turismo no se pasa que el género, bueno, también vamos a trabajar en temas de género con el empoderamiento, y ha sido gracias a todas las personas pues, con las que nos hemos encontrado en los viajes, en el territorio, en los proyectos de investigación y entre todos pues, han hecho posible que esta línea haya salido adelante. Así que muchísimas gracias y estamos a vuestra disposición. Gracias. Muchas gracias, Marilán. Bueno, seguimos. Repetís, Eduardo Velda. En la charla seguiment via satèl·lit de tortugues marines. Ara en representació pròpia. Hola, soy Eduardo Velda, por si alguno no me conocéis. Si le das encima del... Sí, espérate, porque es que no va bien. Bueno, yo a diferencia de... Bueno, a diferencia de muchos de vosotros y de muchas de las intervenciones de esta mañana, nosotros no desarrollamos tecnología, básicamente, sino que la aplicamos. Y un poco de lo que os voy a hablar es de una de las líneas, bueno, ya he hablado antes, ¿no? El estudio del uso del hábitat de organismos y ver cómo aplicamos estas cuestiones a temas de gestión y conservación. ¿Vale? Os voy a estar hablando os voy a hablar de, bueno, hay una cosa que llama la atención, ¿no? Cuando los animales, lo que define a los animales es que nos movemos, es lo que nos hace distintos de otros seres vivos, ¿vale? Para alguna otra característica más, pero una de las cosas que más llama la atención es eso, el movimiento, y esto ha permitido que el reino animal sea el reino que mayor diversidad tiene. ¿Y para qué nos movemos? Bueno, pues para buscar mejores condiciones. Cuando estás en la silla que llevas 3 horas escuchando charlas, pues empiezas a sentarte para estar más cómodo, o buscas comida, o buscas que no se te coman, o buscas que haga más calorcito en invierno, o que haga menos frío. Vas a buscar un sitio ideal para reproducirte o para que encontrar aquello que más te apetece. Y lo que nos interesa de alguna manera es, bueno, pues este movimiento, esta dispersión, estas migraciones, ¿dónde van los animales? ¿Por qué? ¿Cómo? Ya le he dicho el por qué, el cómo, los porqués van a estar relacionados con temas de supervivencia, de buscar mejores condiciones, de alimentarse, de reproducirse. Y ahora una cosa que llama mucho la atención y que está muy en moda actualmente es el cambio climático. Como sabéis, vivimos en... Bueno, cambio climático ha habido siempre.
Hoy os voy a estar hablando de las tortugas marinas. Las tortugas sabéis que son unos animales fascinantes, muy curiosos. Llevan años, millones de años viviendo aquí, con lo cual han pasado por varios episodios de cambio climático drástico. Han estado en periodos mucho más cálidos que el actual y en periodos mucho más fríos que el actual. Con lo cual, esto quiere decir que han sido capaces de adaptarse. Entonces, es una de las razones más que nos interesa para estudiar cómo se mueven. El mar actualmente se está calentando. Las tortugas marinas son animales ectotérmicos. Esto quiere decir que dependen de la temperatura externa y, por lo tanto, esto les va a afectar muchísimo. Lo que cabe esperar es que se dispersen su rango de distribución hacia los polos. De hecho, lo que nos encontramos, y seguramente veis en las noticias todos los veranos, es que se ha encontrado un nido de tortuga boba en las playas. El año pasado, bueno, el anterior en Sueca, ¿vale? Este año fue en Peñíscola. Hace dos años más fue en Torrevieja, antes en San Juan, antes en Almería. Es decir, es algo que cada vez se da más y que está fuera de su área de distribución. Y es porque en el Mediterráneo, al menos en el Mediterráneo occidental, antes hacía frío en invierno. Menos de 15 grados, las crías de tortuga se mueren. Entonces, el problema está en cómo estudiar los movimientos de estos animales, ¿no? Y sobre todo en animales marinos. La tortuga boba es uno, trabajamos con otras especies, como pueden ser el atún rojo, ahora vamos a iniciar, si todo va bien, trabajos con tiburones. Todos son especies que tienen problemas de conservación o que tienen aplicaciones prácticas de gestión. Y el problema es que en el mar, bueno, las condiciones no son muy buenas. Pueden irse muy lejos y viajar muy lejos. Y lo que utilizamos es aplicar técnicas de seguimiento vía satélite. Básicamente, simplemente, así en tierra no se mueve mucho, pero en el mar... Oye, Eduardo, ¿te vas a ver? Sí, porque luego se oye lo que se dice y no... Se nos estaba escapando. En tierra se mueve muy mal, pero en el mar se van bastante lejos, ¿eh? Y eso es difícil de seguir. Muchos sistemas de seguimiento actual no funcionan en el medio marino y lo que utilizamos son emisores de radio. Esos emisores de radio, las señales son detectadas por satélites o pueden ser detectadas por satélites. En este caso utilizamos el sistema de satélites Argos, que tiene 6-7 satélites que orbitan alrededor de los polos del planeta y que, bueno, cuando pasan pueden detectar algunas señales. Y en estas señales, en estos emisores, que ahí tenéis una imagen, de hecho dos modelos distintos, puede ir información codificada sobre quién soy, información sobre distintos sensores, que es muy útil, porque así nos está diciendo no solo en qué hábitat está, por ejemplo, temperatura, salinidad, sino que nos está informando de qué hábitats son los adecuados para qué especie. Es decir, por ejemplo, un atún rojo, qué hábitats les gustan, qué condiciones son las que requieren, ¿vale? Nos sirven o pueden servir como oceanógrafos, de alguna manera. Y entonces lo que tenemos es esto. Al final lo que se obtienen básicamente es información de muchas localizaciones. Actualmente tenemos seguidas unas 60 tortugas. No me preguntéis por la financiación, que esto es... no tenemos ni un solo proyecto de financiación así clásico de I+D. Es de estas cosas que te dicen, no, esto es muy interesante, pero búscate la vida. Así que nos la buscamos. Pero el hecho es que, bueno, somos pioneros en algunas cosas ya. Por ejemplo, las tortugas durante los primeros años de vida son muy pequeñas y es muy difícil de seguir. Nunca. Prácticamente hay dos grupos que lo están haciendo. Uno en Estados Unidos y otro aquí en el Mediterráneo. Y eso somos nosotros, por donde se mueven, ¿vale? Y como veis, se van muy lejos, A partir de esos datos de localizaciones, lo que obtenemos es las rutas por donde se mueven. Por ejemplo, son datos de crías de tortugas de dos años distintos. Como veis, hacen cada una lo que les da la gana, lo cual te plantea la cuestión de por qué. ¿Por qué se van ahí? ¿Por qué no a otro sitio? ¿Vale? Entonces, una de las cosas que podemos ver es, bueno, cómo se mueven, cómo están utilizando el hábitat en distintas épocas. Como podéis, esto es uno de los nidos que teníais ahí, cómo van cambiando. En rojo se ve qué áreas van ocupando. Si veis,
octubre, noviembre, diciembre, cómo van desplazándose en su movimiento. Llega enero, ahora febrero, estos son los datos de anteayer, dónde estaban. Se nos han ido al estrecho de Sicilia, Libia, Túnez. No les gusta mucho el frío. O sí, no sé, ¿por qué se van ahí? ¿Qué factores ambientales son los que determinan estas cuestiones? Lo primero que cabría pensar es, ¿y cómo llegan hasta ahí? Y en parte lo que tenemos son, en el mar, una de las formas de viajar es utilizando las corrientes marinas. Y más si eres un animalito pequeño, pues esto puede ser muy interesante. Pero los animales, si os fijáis, por ejemplo, en las dos gráficas, son tortugas que se sueltan en el mismo sitio, el mismo día, a la misma hora, y cada uno hace cosas distintas. Una anda por Túnez y la otra se ha quedado ahí en las Baleares, más o menos. Una parece que sigue las corrientes hasta que llega a este giro que veis ahí en el mar de Cerdeña, entre Baleares y Cerdeña, donde en vez de seguir las corrientes, lo que hace es que no, yo no quiero ir por aquí, me voy por otro sitio. En rojo nos dice la intensidad de la corriente, si se mueve más rápido o menos rápido, los colores más fríos es que son más cálidos. Entonces, a veces se mueven con las corrientes, a veces no. De hecho, podéis ver aquí cómo, la tortuga venía viajando con la corriente, llega a un punto en que no le interesa seguir en esa dirección y decide moverse en otra y cruzar, atravesar la corriente. Con lo cual lo que nos podemos plantear es, ¿qué factores ambientales están influyendo en estas decisiones? Porque al final son decisiones, ¿no? No se dejan llevar, se mueven por donde quieren y esto va a tener consecuencias para ellas. Por ejemplo, si se van a sitios que hace mucho frío o donde no hay comida, pues se van a morir. Y os he dicho antes, son animales que llevan millones de años estando aquí, luego algo deben de saber. Lo curioso, por ejemplo, de estas trayectorias y estos movimientos y dispersiones que os estoy dando es que nunca antes han hecho esto. No existe un patrón o un acervo genético que les diga tenéis que ir en esta dirección porque esto es lo bueno. Como para otros muchos animales que nacen y ya saben que tienen que emigrar al sur para encontrar buenas condiciones. Aquí no. Esto es totalmente distinto. Es la primera vez que crían. De vez en cuando han habido puestas esporádicas. El último episodio fue hace 200 años. No debió de salir bien porque desaparecieron. Ya no han vuelto a criar en nuestras playas. Entonces, puede ser que vayan buscando comida. Entonces, en la diapositiva de la parte superior derecha tenéis en colores más cálidos mayor abundancia de fitoplancton. En colores más fríos, menor abundancia. Como, no sé si se ven muy bien los puntitos, pero veis que no es que vayan buscando las zonas con mayor cantidad de alimentación. Debajo lo mismo, lo que tenemos en la imagen de abajo de la derecha es lo mismo, pero con temperaturas. Cuando se sueltan es en otoño, todavía son temperaturas cálidas, veis que son colores más o menos cálidos. De fondo están puestas las temperaturas actuales, solo la parte de la trayectoria tendría las temperaturas actuales. Y como vais viendo, lo que van haciendo es se van desplazando y van buscando zonas donde se mantengan, el negro sería por debajo de 14 grados, entonces se mantienen siempre unas zonas que están entre los 14 y 15 grados. Y a la izquierda se ve un poco más claro, si queréis, las temperaturas, es la misma imagen, las temperaturas en enero, desde principios de enero hasta finales de enero, cómo se han movido. Y veis cómo se han ido moviendo hacia las zonas más cálidas. Luego la temperatura a lo mejor es una de las cuestiones que dirige el movimiento de estos animales. Entonces, un poco lo que queríamos era introduciros esta línea de investigación que empezamos hace 3 años, donde lo que necesitamos es aplicar tecnologías, sobre todo relacionadas con temas de cómo seguir a estos animales, tecnologías que sean baratas, porque actualmente las marcas valen muy caras, el seguimiento satélite vale muy caro y además todos son marcas extranjeras, todas las compañías son extranjeras, con lo cual tenemos de ir acabando ingresando los fondos de otros lugares. Y luego, ¿cómo implementar sensores? Sensores que nos digan cuáles son las condiciones. No es que nos den información in situ de qué lugares están utilizando y con qué condiciones. Y eso es todo. Si
Aquí sí que está la dirección nuestra. Por si alguien no me conoce todavía y me confunde con Paco Capel. Para... Pues nada, muchas gracias. Gràcies, Edu. Bueno, Lorena Parra ens parlarà ara sobre sensors i xarxes de sensors. Moltes gràcies. Vale, sí. Bueno, buenos días, soy Lorena Parra. Algunos me conocéis, muchos porque habéis sido profesores míos. Vale, vengo a presentar a nuestra parte del grupo, que es Comunicación y Redes. Primero quiero hablar por quién estamos formados, ¿vale? Haciendo un símil con una mesa, tenemos cuatro patas, cuatro estructuras. La primera de ellas ligadas a los ingenieros de las telecomunicaciones, que se encargan de tratar la información y cómo enviarla. Luego una parte que sería más ligada a los ingenieros electrónicos, que se encargan del diseño del sensor y de todo el tema electrónico o circuito que necesitas para acoplar el sensor al nodo. Luego un grupo de gente que está ligada a la informática, a la inteligencia artificial, para ese Big Data, sea también con la cantidad de datos que recogemos. Y por último, la parte en la que me integro yo, que sería la ingeniería ambiental y todo el tema de ciencia marina. Ya que la mayoría de las aplicaciones vienen a nuestro campo, hemos necesitado echar mano de expertos en esa área. Nuestras contribuciones son múltiples, ya que tenemos diferentes integrantes. Algunas serían ligadas a las redes de transmisión de multimedia, otras a las redes inalámbricas, tanto en ambientes en interiores como en temas de seguimiento ambiental, tanto en cámara como con sensores y también con redes ad hoc. Ahora vamos a ir viendo las diferentes aplicaciones. Tenemos tres profesores en el grupo de la UPV, más dos profesores colaboradores externos, más dos técnicos que colaboran. Además, ahora mismo tenemos ya seis estudiantes postdoc. Algunos están aquí, otros han ido ya a otras universidades. Tenemos ocho estudiantes de doctorado, uno de los cuales ha depositado la tesis esta semana. Dos estudiantes de máster, que esto pues cada año nos suma uno, nos resta uno. Alguien dedicado más a temas de gestiones. Actualmente tenemos activos un proyecto nacional y uno europeo. Sin embargo, en total hemos tenido cinco proyectos nacionales y múltiples contratos con empresas, tanto locales como nacionales. Todo esto ha dado lugar a una serie de publicaciones. En concreto, me han actualizado los datos, son más de 450 comunicaciones, tanto en congreso como en revista, de las cuales 200 serían en revistas como JCR. Aquí tendríamos un resumen de la productividad de nuestros miembros. La gran mayoría cae en la parte de profesores. Los postdoc también son muy productivos y los estudiantes de doctorado pues estamos ahí arañando poco a poco. Todos estos proyectos que hemos tenido han dado lugar a una serie de publicaciones y para resumirlo hemos hecho estas líneas de investigación. Yo voy a hablar de la parte que está en lila y mi compañera hablará luego del resto de las líneas. La primera gran línea que fue con la que se empezó en el grupo fue el tema de monitoreo con vídeo de entornos rurales. Todo esto fue posible gracias a un contrato con el IMIDRA, que es el Instituto Madrileño de Investigación y Desarrollo Rural, Agrario y Alimentario. Y lo que hicimos fue con una serie de cámaras monitorizar un entorno pues, ajardinado o forestal. Posteriormente nos preguntamos si con esas cámaras podíamos verificar incendios. No solo la detección con sensores, sino a veces el sensor, digamos, da la voz de alarma de hay un incendio, orientar las cámaras hacia donde se había detectado ese incendio para verificarlo con imagen. Esto produjo comunicaciones en prensa, como la que veis en el diario ABC. Temas más actuales que hemos llevado a cabo en esta línea sería el seguimiento de cultivos para lograr la eficiencia hídrica en los riegos. Aquí tenemos unas imágenes, no está en la diapositiva porque ha sido de hoy, pero hemos salido otra vez en prensa con este tema. Primero utilizábamos tanto sensores en tierra como actualmente estamos implementando vídeo desde drones. Antes teníamos cámaras, ahora ya lo ponemos en dron. Esto sería más para cultivo tipo maíz. Y este último año lo hemos implementado en céspedes, ¿vale? Que incluiría tanto campos de golf como praderas urbanas. Sabéis que el césped es una especie que consume una gran cantidad de recursos hídricos. Estamos con el cambio climático, hay que
gestionarlos de forma eficiente. Pues bueno, con un dron éramos capaces de ver cuál era la cobertura de ese césped y qué necesidades tenía. Ha dado lugar a las publicaciones que veis aquí. No voy a pararme a hablar de ellas, simplemente las tenéis ahí por si queréis consultar algo. Otra línea de investigación ha ido ligada a la gestión de las piscifactorías. Algunos ya conocéis toda la problemática ligada al consumo de pienso que se utiliza, que no es consumido, que cae al fondo, hay una contaminación secundaria. ¿Qué es lo que hemos hecho para solucionar estos problemas? En primer lugar, nos planteamos utilizar una gran cantidad de sensores en la jaula marina para monitorizar qué está pasando dentro de esa jaula y poder predecir el comportamiento de los peces. ¿Cómo lo hacíamos? Con fusión de datos. Teníamos muchos sensores monitorizando muchos parámetros y con la parte de inteligencia artificial predecíamos el comportamiento y las necesidades nutricionales de los peces. También desarrollamos un software justamente para simular estos comportamientos. Además, hicimos un artículo enfocado a cuál sería la mejor forma de monitorizar esa caída de pienso, que es uno de los mayores problemas, tanto a nivel ambiental como a nivel económico de las granjas marinas. Y bueno, propusimos en este artículo hacerlo de forma acústica, con una serie de sensores acústicos en la base para ver cómo caía el pienso. Y las últimas investigaciones hemos dejado un poco las jaulas en mar para pasarnos a los tanques en tierra. ¿Vale? Hemos diseñado recientemente este artículo que está ahora en revisión y lo que hemos hecho ha sido poner esa cantidad de sensores en un tanque, que es un entorno mucho más controlado, y lo mismo, predecir qué cantidad de alimento tenemos que dar. Pero no nos hemos centrado solo a las piscifactorías, sino que también hemos hecho monitoreo de la columna de agua con una boya. ¿Vale? Tenemos la boya, que aquí veis la imagen de mis compañeros con la boya. Diseñamos una estación meteorológica de bajo coste en la boya, más una serie de sensores en la base de la boya y en contacto con el agua para medir, medíamos conductividad, medíamos temperatura o presencia de hidrocarburos. Todo eso, recogíamos la información en la boya y la mandábamos a tierra. De nuevo, estas son las publicaciones que han dado lugar. Y ahora voy a centrarme un poco en la parte de sensores. Como bien ha dicho Eduardo, el tema de sensores es un tema muy caro, que llevan empresas extranjeras. Y bueno, cuando nosotros empezamos a trabajar con todo esto, nos dimos cuenta de lo mismo. Poner esos sensores era muy caro, con lo cual hemos empezado a desarrollar nuestros propios sensores de bajo coste. Utilizamos componentes electrónicos sencillos. No podemos llegar a diferenciar compuestos similares, simplemente a grandes rasgos caracterizamos. Hemos hecho sensores para diferenciar hidrocarburos o aceites sobre la superficie del agua, sensores para medir la conductividad, sensores para medir la turbidez. Este sensor es cualitativo y cuantitativo, es decir, es capaz de medir la turbidez en NTUs que hay en un agua, pero también caracteriza si ese sedimento, o sea, si esa turbidez es por sedimentos o por fitoplancton. Y si es por fitoplancton, diferencia fitoplancton marrón de fitoplancton verde. Y nos daba un error de en torno al 3%. Deciros que el precio de esta cajita que veis ahí en la imagen sería inferior a 15 euros. En el último mes y pico hemos desarrollado un sensor de presencia de peces, es decir, dentro de un tanque es capaz de decirte a qué altura está nadando el cardumen de peces y la velocidad que llegan. Esto es muy importante a la hora de alimentarlos. Estas serían las publicaciones que van ligadas. ¿Vale? Aparte de centrarnos en los sensores, también nos hemos centrado en el nodo. ¿Vale? Como una pequeña introducción, el nodo sería ese pequeño ordenador que recogería información de los sensores que tenemos conectados, la trabajaría y la enviaría. Hemos trabajado con nodos comerciales, como puede ser Flyport que veis aquí, luego veremos otros. Últimamente estamos trabajando sobre todo con Arduino, pero hemos tocado Flyport y Wasmo. El problema es que, bueno, estos nodos antes eran muy caros, lo cual nos hizo plantearnos el tener que buscarnos alternativas. Actualmente la verdad es que los precios están muy, muy baratos. Vale, aparte del todo el tema de la interconexión del nodo con el sensor, ya que el sensor tiene unas características, el nodo tiene otras, hay que poner una especie de puente, un circuito electrónico para adaptar la señal, pero también hemos trabajado con el tema de esos protocolos de enrutamiento, ¿vale? Cómo mandar la información de un sitio a otro de forma eficiente. Aquí tenemos un ejemplo de nodo que, abajo, un nodo que desarrollamos de cero y arriba uno que adaptamos a partir de un router comercial como el que podemos tener en casa. Todo esto lo hemos aplicado a múltiples campos, como ya habéis visto algunos. Otro sería el tema de seguimiento ambiental, por ejemplo, de estuarios y ríos.
o para tema edificios. Salimos otra vez en prensa con unos algoritmos inteligentes que nos permitían delimitar una mancha de hidrocarburos. Teníamos un barquito con sensores de hidrocarburos, eran capaces de posicionarse, digamos, en el borde de la mancha de forma equidistante entre ellos y ir creciendo conforme va creciendo la mancha. Estas son las publicaciones que están ligadas al tema. Y la última línea que os presento yo es el tema de eHealth, ¿vale? Y es el uso de estos sensores sobre el cuerpo humano. Sobre el cuerpo humano, nunca dentro del cuerpo humano. Trabajamos tanto el sensor, la creación del sensor, como la comunicación entre los sensores y el nodo, como la parte de comunicación a través de la red de telefonía, 3G, 4G, como luego la inteligencia artificial para extraer conclusiones con esa gran cantidad de datos. Lo hemos aplicado tanto en deporte para futbolistas, como en casos particulares que puede ser gente enferma, y para, digamos, los grupos sensibles, como podrían ser niños, gente con enfermedades del tipo epilepsia, gente mayor con sensores colaborativos para detectar alarmas. También el ambient assisted living, que sería un pasito más allá de la domótica, en el cual la casa te ayudaría a vivir mejor. Dotaríamos de inteligencia a objetos cotidianos para eso, pues sobre todo para la gente mayor, gente discapacitada, ayudarla a mejorar su calidad de vida. También hemos diseñado un sistema de, pues, sobre todo enfocado para la gente que puede tocar música, instrumentos que generan mucho ruido, como la batucada, que te ayudaría a decirte si te has puesto el casco bien o no, ya que es un problema que suelen tener. Y también esto lo haríamos de forma colaborativa, ya que con un solo casco no se podría saber. Y estas serían las publicaciones ligadas. Soy Lorena Parra y, bueno, este es mi contacto, pero para dudas podéis contactar conmigo, con Jaime o con cualquiera de los integrantes del grupo. Muchas gracias. Gracias, Lorena. A continuación, Sandra nos hablará sobre televisión de internet y videocomunicación. Vale, moltes gràcies a tots. Bueno, primer és que, com ja comentava Vicent, el meu nom és Sandra Sendra. M'agradaria destacar que soc titulada així del campus i també vaig fer el doctorat així. Encara que actualment, bueno, estic com a professor visitant i estos dies estic fent una estància d'investigació així. Encara que actualment estic com a professor a la Universitat de Granada. Tot i això, seguís col·laborant activament amb l'activitat del grup. Bueno, seguint un poc amb la presentació que estava fent la meva companyera, jo vaig centrar-me un poc més en la part de l'infraestructura de les xarxes i diguem que és com englobar i com adjuntar tots aquests sensors que m'està comentant, com pujar-los un poc més per a poder transmetre aquesta informació, no? Diguem, utilitzar-la i processar-la. Bueno, el guió... més o menys el guió que vaig a seguir és aquest d'ací, com podeu veure és més o menys tot relacionat amb les xarxes. La part de vídeo per internet és una de les parts, però en realitat, diguem, per a poder entendre un poc més com funciona la part de televisió, necessitem un poc explicar, diguem, els inicis del grup, no? Bueno, si d'alguna cosa es caracteritza el grup de comunicacions i xarxes és per la dilatada experiència en la investigació en xarxes inalàmbriques. De fet, des de 2000-2002 estem fent investigacions per tal d'intentar trobar o aconseguir grans o llargues distàncies en xarxes inalàmbriques. Val? De fet, bueno, si podeu veure alguns elements que s'han dissenyat, com són, per exemple, els il·luminadors. Val? I com a, diguem, com a testic d'aquestes investigacions, doncs, en 2002, podeu veure la data en el primer cercle de color roig, ja vàrem començar a fer algunes coses. De fet, el xic que apareix en la foto és JJ, un professor d'ací del campus, bueno, que actualment ja no està així, sinó està en València, i es van aconseguir enllaços d'uns 35 quilòmetres, encara que l'objectiu és intentar arribar fins al centenar de quilòmetres. Les publicacions relacionades amb això estan així en la llista. I clar, diguem, bueno, actualment estem en un entorn on tot el que tenim són xarxes inalàmbriques. Doncs per què no intentar fer ús d'aquestes xarxes inalàmbriques per a traure algun tipus d'informació? Per exemple,
Si algú, per exemple, teniu algun enllaç, radioenllaç, haureu comprovat que dies que està plovent, que fa sol, que fa vent, els radioenllaços perden un poc de rendiment. Doncs, tal vegada podem tindre una relació entre les problemàtiques del temps i el rendiment de la xarxa. Val? Doncs, hi ha una tesi doctoral que es va presentar fa un parell d'anys que va relacionada justament amb això. I l'objectiu és, analitzant el rendiment de les xarxes, poder determinar quin temps s'està fent, per exemple, en una part de la ciutat. Val? Relacionat amb això, doncs, es va publicar una nota de premsa on va ser prou interessant perquè fins ara no s'havia treballat o no s'havia intentat traure o extraure informació des d'aquest punt de vista. No? Les publicacions relacionades amb este camp. Dins de les xarxes inalàmbriques, doncs, i perquè estem relacionats sempre amb l'entorn marí, una altra de les línies és aquella que està relacionada amb establir les comunicacions terra-mar, o per exemple terra-boia, per tal d'intentar extraure aquella informació que tenim dels sensors subaquàtics. Val? I ara veurem els sensors subaquàtics i les comunicacions entre ells. Podem veure baix a la dreta, podem veure un xicotet prototip que vam desenvolupar dins d'un conveni amb una empresa d'ací valenciana, que precisament el que feia era extraure aquesta informació i poder-la enviar de manera inalàmbrica, doncs, a les bases que tinguem en terra. Relacionades amb les comunicacions subaquàtiques, i aquesta sí que és part una de les parts de la meva tesi, van fer una sèrie d'experiments, una sèrie d'estudis per a la comunicació subaquàtica basada en la freqüència de 2,4 GHz, és a dir, els dispositius convencionals Wi-Fi que podem comprar, de manera que fer aquesta transmissió subaquàtica el més barata possible. No? Si és cert que en els primers experiments vam obtindre distància de 26-27 cm, que a priori es pot parecer algo xicotet, però certament no, actualment estem col·laborant amb altres universitats, si no recordo mal, crec que Universitat de Navarra, per intentar millorar i adaptar aquestes antenes per a aconseguir majors distàncies. I em diré, però per a què, no? Bueno, pues, per exemple, per a poder transmetre vídeo amb una qualitat acceptable i poder fer aquesta monitorització de peixos, monitorització de l'entorn subaquàtic, però a nivell de vídeo. Tot, coses que ara mateix pues, és un poc complicat. Algunes publicacions relacionades amb això són de la llista. I, bueno, i ara, realment, per a poder seguir explicant un poc i poder entendre la part de sensor, la part de xarxes, m'agradaria definir que és una red ad hoc. Val? En realitat, una red ad hoc, dius, bueno, una red és una red, una xarxa és una xarxa. Sí, però si apliquem aquest tipus de xarxes o aquest tipus d'estructura és perquè tenim zones rurals on és complicat poder cobrir-la o poder donar servicis, com per exemple accés a internet, amb una xarxa convencional. Val? Si tenim una xarxa ad hoc i a més la tenim optimitzada, podem donar accés i donar servici a molta més gent que en les xarxes o en el desenvolupament que tenim actualment. Un cas particular i molt interessant de les xarxes ad hoc són les xarxes espontànies. I diré, què és una xarxa espontània? Bueno, una xarxa espontània és una xarxa que en un moment determinat necessites realitzar o necessites portar a terme una tasca. Aquesta xarxa es crea, per exemple, en dispositius mòbils, portàtils, xarxes existents. Es realitza la tasca, com pot ser, per exemple, donar accés a internet o compartir recursos, com poguera ser un servidor d'impressió. I una vegada finalitzat aquesta tasca, la xarxa desapareix. Val? Quan necessite tornar a generar, es tornaria a generar una nova xarxa, tornaria a fer la tasca i desapareixeria. Relacionat amb donar accés a internet, el grup està especialitzat en intentar optimitzar la creació de xarxes mallades, o mesh network, que és com es coneix en anglès, per tal de millorar l'accés i millorar la compartició de recursos. No? Algunes publicacions relacionades amb això són les que existen a continuació. Com a cas particular i vist les últimes problemàtiques que van haver relacionades amb els incendis de Portugal i el nord d'Espanya, un cas particular de les xarxes ad hoc són les xarxes vehiculars. I em direu, xarxes vehiculars per a què? Bueno, pues, actualment tot el món té 2-3 cotxes en casa, no sé si per sort o per desgràcia, tal vegada per sort per nosaltres, per desgràcia per a l'entorn natural, però si hi ha altres vehicles, per què no aprofitar els vehicles com a repetidors per a poder transmetre la informació o poder estendre aquesta senyal de dates o aquest accés a internet? Val?
pues, bueno, així tenim un xicotet esquema de com funcionaria, no? Diguem que estem utilitzant els vehicles per a poder ir, anar rebotant la senyal i poder fer-la arribar a qualsevol lloc. Val? Això en realitat va també un poc més en la línia de les smart grids, ciutats intel·ligents, i bueno, diguem que és una part, no? Una part interessant. Dins de la part de tecnologia vehicular vam desenvolupar un xicot de sistema, un sistema de baix cost, a més ara veureu que va ser publicat en premsa, on està centrat en l'assistència al conductor i no a la conducció. És a dir, el que estem intentant és desenvolupar sistemes per a assegurar-nos que el conductor no, per exemple, no s'adorm o no es distrau. Val? Bueno, fruit d'aquesta investigació es van publicar diverses notes de premsa i van eixir en, per exemple, entre el 5 o així. Val? També relacionats amb aquest entorn, es va desenvolupar un sistema on utilitzàvem els cotxes com a motes mòbils i eren capaços de poder captar tota la informació de l'entorn per tal de, per exemple, poder traçar vies d'escape en cas de, per exemple, un incendi com el que es va produir en Portugal o en Galícia. No? Les publicacions relacionades estan així en la llista. Dins de les xarxes sinalàmbriques, una aplicació també molt interessant és la seguiment i posicionament d'objectes o inclús de persones. En aquest cas, el que podem veure és el posicionament d'objectes dins d'una vivenda o dins d'un espai tancat, i en aquest cas es va fer el posicionament des de dos punts de vista diferents. Un d'ells utilitzant triangulació, és a dir, utilitzant els punts d'accessos que tenim dins d'un edifici, i per triangulació saber on està, i per l'altre utilitzant un sistema d'entrenament. És a dir, té un sistema on després d'una fase d'entrenament sabem on està la posició de l'objecte. I saber en prediccions de menys d'un metre si l'objecte ha sigut mogut del lloc o no. Relacionat amb això, bueno, va ser una nota de premsa on que en realitat destacava que quasi era més, tenien millors precisions que un GPS. Al fil d'això també podem fer això relacionat amb el seguiment de persones, però no de manera invasiva, sinó simplement per a poder localitzar recursos com pot ser, per exemple, el lloguer de bicicletes, cafeteries, parades de bus, etc. Val? Bueno, això és un estudi que es va fer en el campus de València. Algunes publicacions relacionades. Ja un poquet més focalitzat en la part d'optimització de les xarxes, bueno, pues, el grup també està amb una dilatada experiència en la disseny, implementació i optimització de les xarxes, però per a distribució de continguts i de dades. Val? Així podem veure alguns exemples de millores. No? Per a què es fa això? Pues, principalment per intentar millorar el desplegament de punts d'accessos dins d'edificis, mentre es garanteix la cobertura inalàmbrica per a tots els jocs. No? Publicacions. Una part important també, i està relacionada amb les ciutats intel·ligents, és que amb l'aparició dels smart metering, aquests dispositius on es dona la lectura d'aigua i aigua i llum de manera intel·ligent, no? Ja de manera autònoma, tenim la possibilitat d'intentar desenvolupar un sistema per tal d'assegurar-nos que la distribució d'energia és la necessària en moments de màxima demanda, com pot ser, per exemple, quan fa molta fred i es fa una demanda excessiva de corrent. Val? Bueno, es van analitzar durant vora dos anys diferents moments del dia i diferents consums, tant de llum com d'aigua, i utilitzant les xarxes neuronals vam aconseguir extraure models de predicció, com poden ser veu les gràfiques que estan en verd, més o menys les línies en verd, totes les línies en verd serien els diferents comportaments de diferents persones que han sigut monitoritzades, i en les línies roges i blaves, encara que no es veu molt bé, en realitat són els models, un el predictiu i un el real, el que realment va passar. ¿Vale? Amb tot aquest estudi van aconseguir un error d'un 2,4% i està molt bé, i aquest xicotet error en realitat venia a donar-se perquè a utilitzar dos anys diferents hi havia dies que un divendres era festa, que un altre dia, per exemple, l'any anterior no havia sigut, o un dilluns o un diumenge, val? O havia fet més fred o més fred. Val?
Però bueno, en general, això ho vam poder passar a, també a intentar monitoritzar patrons de consum d'aigua per aconseguir informació relacionada, per exemple, si hi ha una fuga en una tuberia d'aigua, o si, per exemple, una aixeta s'ha quedat oberta, o si, per exemple, una cisterna està xorrant aigua, no? Doncs és prou interessant. Una altra part és bueno, intentar desplegar xarxes de la manera, el més eficientment possible, és a dir, intentar buscar dispositius de red. Bueno, intentar acabar de... Sí. Bueno, intentar reduir el consum de les xarxes i intentar triar tant protocols com dispositius de xarxes el més eficientment possibles. I ja per últim, diguem que el que està centrat, i de fet tenim una tesi que es va presentar fa poc i una tesi que s'acaba de depositar, és relacionada amb la distribució de contingut multimèdia. Val? En realitat el que es busca és intentar millorar la qualitat d'experiència i la qualitat de servicis. Com podem aconseguir això? Pues principalment intentant proveir millors protocols i millors arquitectures per aconseguir, per exemple, la televisió 3D, com per exemple podem aconseguir la videoestereoscòpia, no? Que és una de les tesis que es va presentar. Per això, òbviament, doncs, devem desenvolupar aquests protocols més eficients, de manera que el contingut de servei sigui millor, no? I una aplicació relacionada també amb l'entorn natural és, bueno, doncs, diguem que podem intentar recodificar aquests vídeos que estem transmitint en funció del contingut que estem fent. Per exemple, si estem transmitint un vídeo on el contingut siga predominantment verd o siga predominantment blau o blanc, el vídeo deu ser recodificat d'una manera alguna. Ja, més publicacions. I ja, pràcticament per acabar, el que estem fent actualment és intentar desenvolupar xarxes que tinguin que veure o que estiguin millorant el temps de resposta d'alguns sistemes crítics com pot ser el tema de seguretat. Val? I per això el que estem fent és moure la part de física dels dispositius de red a una part més virtualitzada, que és en aquest cas les xarxes definides per sol. Algunes publicacions. I ja, diguem, aquesta transparència resumista del que estic dient, en realitat el que estem fent, com podem veure, és moure tota aquesta part de sensors que tenim a nivell físic, intentar desenvolupar xarxes eficients a nivell de protocol, a nivell de desplegament, i tot allò emportar-nos-lo a una part superior, és a dir, moure tota aquesta part de computació al cloud o a internet, per tal de diguem, alliberar un poc la problemàtica que puguem tindre de tenir equips massa o necessitar equips massa potents. Vale? Aquestes són les publicacions que estan relacionades, temes de seguretat. Bueno, si teniu algun dubte, alguna cosa, sempre podeu posar-se en contacte amb mi o amb qualsevol de... dels integrants del grup. Moltes gràcies, Sandra. Bueno, Lluís Miret ens parlarà de turisme, territori i medi ambient. Ja a aquestes altures l'únic que aspira és a fer-ho curtet. Així que procura acabar el prompte. Bé, jo les meves línies de recerca més o menys tinc la meva estructura dividida en dos. Fa uns anys treballava en gent del DOE i ens dedicàvem a estudiar sobretot temes d'ecoinnovació, sobretot relacionat amb certificats ambientals com la ISO 14001 i la seva aplicació en diferents sectors. Una de les línies que teníem era l'aplicació en el sector hoteler i mirar a veure com això influïa en la productivitat i en alguns indicadors econòmics. Posteriorment, també vam estudiar el tema dels clústers turístics, s'havia estudiat molt el tema dels districtes industrials i dels clústers industrials, però s'havia fet molt poqueta cosa en serveis i vam fer treballs doncs, de cluster mapping i de mirar com el territori influeix en els beneficis de diferents, bueno, sobretot de la indústria hotelera. El que passa és que quan vinc ací, doncs, tinc el despatx al costat de Paloma Herrera i bueno, doncs iniciem una línia de col·laboració, i a més en la part
de sociologia, jo més en la part d'economia, i apliquem algunes de les coses que estàvem fent en altres sectors, comencem a aplicar-lo, pensem que tenen una aplicació en el sector pesquer. Comencem fent treballs de certificats ambientals, doncs coses que havíem fet paregudes a l'ISO 14001, però en certificats ambientals específics de la pesca, com pot ser comencem en l'MSC, després fem una col·laboració en una altra universitat italiana, allí tenen el seu certificat, que és el Friends of Sea, i mirem a veure com aquests certificats medioambientals tenen una influència en els resultats de les empreses que els apliquen. En tot cas, bueno, poquet a poquet anem aquests treballs més quantitatius, comencem a fer treballs més qualitatius, ens donen un projecte nacional per a tractar d'estudiar el que és la pesca tradicional en el Mediterrani, després es donen un segon projecte nacional ara per estudiar el tema de les cofradies, que és en el que estem ara en marxa, i tenim un projecte que començarem ara a partir de la setmana que ve o l'altra d'anar a fer entrevistes, anar a passar qüestionaris a totes les cofradies d'ací del Mediterrani. En aquests projectes bueno, estem gent de l'IGIC, però de diferents especialitats, i també gent de l'IEO que ha anat col·laborant en nosaltres. Un altre projecte que també tenim, que tenim un projecte regional i que també estem fent moltes cosetes, és el tema de diversificació pesquera, en especial temes de pesca turisme, que també hem anat investigant, sobretot aplicant-ho així a València, que no tenia llei, i hem començat, bueno, vam fer uns estudis i tal en col·laboració amb la Generalitat. Més enllà de projectes i publicacions, el que més orgullosos estem és de tot, com ella comentava abans, el tema de la transferència social, no? Tot el tema de col·laboracions que han fet van començar col·laborant en la cofradia de Gandia, però també, bueno, van iniciar el GALP en altres cofradies, hem organitzat en ells diferents jornades i hem portat a terme prou investigació junts i temes. Pues, per exemple, fa unes setmanes van fer unes jornades sobre gènere en la pesca, i a partir d'ahir pues, ha eixit una associació de dones del mar que no existia sí, a nivell mediterrani, és la primera que se fa, pues, seguint el model dels gallecs i dels bascos, que sí que van prou avançats en aquests temes. I bé, i això és un poquet el que anem fent i el tema que continuar fent. Moltes gràcies. Gràcies, Lluís. Ens queda temps, per almenys està programat. Entonces, no sé si algú vol intervindre ara plantejant alguna qüestió, alguna pregunta a algun intervinent, alguna emoció, el que crega, pues ara és el moment. Perquè l'últim és una no presencial. No presencial és que han enviat la presentació, totes estan colgades en Slicer, casi todas en castellano y en valenciano, casi todas. Y esta, pues bueno, Bernat no podía venir porque tenía otro asunto en Valencia y le era imposible estar en los dos sitios a la vez. Y sí que nos ha enviado la presentación, está colgada en Slicer y puede verla quien quiera, está en abierto. Y esa está ahí para quien quiera verla. Si el asunto hubiera sido en Bruselas, hubiera sido curioso. Bueno, algo más. ¿Voleu intervindre algú? Espera. Perdona, Marilán, o te paso el micro o vienes. ¿Quieres el micro? A ver si va, espera. Pero yo creo que me oís, ¿no? Es para el streaming. Espera. Mira a ver si funciona. No sé. Y tenemos a Carles arriba. Pues siéntate. Porque tenemos gente en el streaming. Yo quería preguntarte las herramientas que utilizas, que has hablado, tú has hablado también de procesos participativos, ¿no? Y comunicación, y quería preguntarte cuáles son las herramientas que utilizáis para esos procesos participativos y si crees posible que haya una extrapolación de esas herramientas, porque nosotros también trabajamos en temas de procesos participativos, a ver de qué manera se podría unir eso.
Sí, el proyecto en concreto Transgan todavía no ha empezado, empieza ahora, de hecho tuvimos la reunión hace poco, pero hay diferentes opciones. Claro, se empieza desde la etnografía más clásica, de ir allí, entrevistas, bueno, observación, participante, etcétera, y luego pues en el caso del proyecto Transgan lo que se hace es que sean los investigadores ellos mismos, o sea, que ellos mismos participen del proceso investigador, en vez de sujetos pasivos a los que se les investiga, que ellos mismos participen y formen parte del equipo investigador. En cada país, de hecho, la idea es que siempre haya un investigador del grupo, que digamos no es de origen del país, luego un investigador de origen del país y un investigador del fenómeno que se está investigando en sí. Luego también, por ejemplo, el tema de los documentales, también está proyectado en el proyecto, luego también de teatro participativo, etcétera, ¿no? Hay diferentes iniciativas dependiendo de… Y luego, bueno, las investigaciones, pero que ya no son de participación, más clásicas de investigación cualitativa, de entrevistas o cuantitativas, encuestas, etcétera, ¿no? Pero creo que en ese sentido también estaría bien tener un café, ¿no? Y hablar también de qué estáis haciendo vosotros. Creo que sí que funciona. Esta pregunta va dirigida a Carlos y quería también… Sí. Indicadores, ¿eh? ¡Qué susto! No. Has hablado de sensores sociales. A mí me interesa saber, así a grandes rasgos, qué indicadores utilizáis para conectar con esos sensores sociales. ¿Cómo lo podéis hacer? O, no sé, que cuentes así a grandes rasgos. Gracias. Pásale el micro, Marinar. Bueno, pero te refieres al aspecto técnico. Bueno, vamos a ver. Así un poco a resumidas cuentas, luego si quieres doy más información. Básicamente lo que se desarrollan son bases de conocimiento donde las palabras se etiquetan según el sentimiento. De hecho, hay una disciplina que se conoce como análisis del sentimiento, análisis de la opinión. Las palabras que utilizamos pueden ser positivas, negativas, incluso pueden tener una gradación. Palabras muy negativas, palabras que indican emergencia. Y luego hay ciertos descriptores que son temáticos. Entonces, todo eso hay un algoritmo, que evidentemente hay un componente matemático, donde pues, la presencia de determinadas palabras, más la presencia de determinadas temas, hacen que el tweet o el post, ¿no?, en Facebook tenga un número. Y ese número, que es un valor normalizado de 0 a 1, indica el grado de emergencia, el grado de problema, si es un problema leve, un problema moderado, con respecto a un tema, ¿no? Pues al final lo que hay detrás son matemáticas, es decir, son algoritmos que te permiten analizar el lenguaje y la parte de los lingüistas es la de desarrollar las bases de conocimiento y la parte de los ingenieros lingüistas es desarrollar las aplicaciones, así a grandes rasgos, ¿no? Lo que sí que es algo que tenemos pendiente es confeccionar un protocolo de a partir de qué umbral, a partir de qué valores podría detectarse una emergencia como muy grave o qué tipo de recursos pueden estar asociados a ciertos umbrales, si se puede automatizar más el proceso, pero ahora estamos con el proceso del lenguaje, es decir, simplemente del lenguaje, que el lenguaje es ambiguo y es bastante complicado en ese sentido, ¿no? Gracias por la pregunta. ¿Alguna pregunta más? Paséis el micro, por favor. Hola, bon dia. Jo soc de la Confederació Empresarial Valenciana i busqué un poquet resultats d'investigació que puguem empotrar a la universitat, a l'empresa. Per tant, enhorabona per la jornada. Soc un campus, soc un xicotet i el networking interior crec que pot donar resultats brutals. Jo li preguntaria una cosa a Pellegrí. Sou capaços, ja amb l'experiència que heu tingut, a veure, hi ha un tema en l'industria agro que està damunt de la taula, que és la detecció del grau de maduració de la fruta a través de volàtils. Tu, quan obres un meló, dius, això està maur. La capacitat o l'experiència que heu tingut vosaltres a nivell
de l'ús de nassos electrònics en tema de salut, tu creus que en un entorn industrial un nas electrònic podria ser capaç en aquests moments d'aurorar el grau de maduració dels melons i separar més bons dels ruïns? Tancats. Bueno, pues sí, la qüestió és que es hauria de testejar primer. És a dir, jo no puc dir si sí o no, sinó que haurien de fer proves reals en melons ja madurs i melons ja no tan madurs. Sí que és de veure que l'agrònoma que va estar així fent el predoc, bueno, acabant la seva tesi doctoral, van treballar en taronja i van valorar el suc de taronja en les diferents fases de la taronja, és a dir, acabada de collir de l'arbre, en el llevat inicial que li fan amb fungicides i després en càmera per desverdissar en etileno. I sí que van notar diferències en el suc de taronja de les diferents etapes. Val? Entonces, ahir haurien de valorar si el meló és capaç d'emitir compostos volàtils, però clar, l'empresari hauria de dir-nos exactament quin punt o quin és el límit a partir del qual es considera ja un meló molt madur o molt verd. És a dir, marcar els límits. En obert, sí. No, no. Bueno, però així ja estàs parlant un poc de discernir una quantitat gran de melons. Jo crec que actualment no està preparada la tecnologia per això, actualment. Tu pots discernir quan passes una línia, si van un darrere l'altre, però si estan en quantitat, com saps quin és de tots? Tu mesures compostos volàtils, si estan en l'ambient, tindries que canalitzar o filtrar aquests compostos. No sé si t'ha contestat a... Vale, vale. Moltes gràcies. ¿Alguna pregunta más? Estoy cansado. Ha sido muy intenso y muy rápido, gracias a que me enviasteis todas las presentaciones a tiempo y las hemos tenido, si no se hubiera alargado muchísimo más. Gracias a todos por la colaboración. Bueno, esto ha sido una colaboración de mucha gente. Jo voldria dir una cosa, i és suggerir que aprofiteu el que heu vist així. És dir, jo suposo que gent de diferents camps pot haver observat o pot haver vist algo en el que pot col·laborar. Bueno, pues per això s'ha fet esta jornada, és dir, per a que sapiguem el que tenim al costat, que moltes vegades ho desconeguem, i puguem aprofitar això, que no és massa complicat moltes vegades pues, posar-se a treballar desenvolupant algo interessant a nivell de recerca i, en fi, jornades com aquestes el que pretenen i pretendran en un futur és això. Deixa la paraula al senyor subdirector. No, simplement és que realment la tendència és que treballem en multidisciplinarietat, no? Que tenim diverses disciplines en aquest campus, haguem de ser capaços d'aprofitar aquesta multidisciplina. No sé, potenciar la investigació en el campus i que és la línia de tendència en la petició de projectes competitius és que siguin grups multidisciplinars. Això està valorant-se cada volta més i jo crec que serà la tendència en el futur, no grups que solen sàpien fer electrònica o grups que solen sàpien fer comunicació, per posar un exemple. Tenim que anar buscant sinergies. Jo crec que així en el campus tenim un potencial perquè som xicotets. Som xicotets, ens coneguem, podem veure'ns a una cafeteria fent una reunió. És un xal molt gran comparat amb un camp més gran, on molta gent no es coneix i és difícil de contactar. Moltes gràcies per la vostra assistència.